Falla. Però sí, la veig, però... Em pot bueno. Mig millor, doncs? Però llavors no ho farem bé. No, és que com més al mig... Allà sí que et sap greu. Et sap greu no posar-te allà? No, això no? Que veus, bona tarda. Començarem aquesta tarda de subcultura. Doncs farem ara, travessem una xerrada. Que per tant, toquem elements musicals i no musicals que ajuden a l'educació i al patrimoni cultural immaterial. O sigui, la música, tant si toques com si l'escoltes, proposa aprendre coses. Aquesta comunicació vol posar en relleu elements musicals i no musicals que afavoreixen aprenentatges dels que se'n deriven fets educacionals relacionats amb el patrimoni cultural immaterial. I aquesta setmana, doncs, la presidenta de la Maria Antònia Pujol i Sobirà, doncs que passarem una bona estona, que sí. I tant, passarem una bona estona. Doncs, tot per tu. I tant que sí. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Bona tarda a la gent que està aquí present. Però com que ara estem en una societat molt mediàtica, hem de donar la bona tarda o les bones tardes a les persones que ens miren des de casa. Perquè des de casa, des del bar, des del tren, des de qualsevol lloc del món, perquè resulta que aquesta xerrada, com moltes altres xerrades que s'estan donant en aquest fòrum de cultura popular, s'està donant en directe, en streaming, pel YouTube, i tota la gent que vulgui connectar pot seguir aquestes jornades de cultura popular sense haver-se de desplaçar, podent estar tranquil·lament a casa seva. Molt bé. Bueno, és una mica divertit, no tot això, perquè clar, cultura popular, i ara jo engego i ja només explicant una cosa que és sumament modern, no? Però bé, això és la vida. La vida és la suma de la modernitat amb moltes coses que coneixem i moltes coses que tenim, i això és el que ens fa avançar, o això és el que ens fa estar presents en aquest moment actual. Volia donar les gràcies als organitzadors del Fòrum de Cultura, perquè quan vaig presentar la comunicació la van acceptar, i així tinc aquesta estona per explicar coses que no és que a mi em preocupin, però sí que penso que són coses que val la pena que tots sapiguem i els hi puguem donar el valor que tenen i les puguem conèixer. Molt bé, doncs com hem presentat, la comunicació té aquest nom, Toquem. Per què vaig posar-hi Toquem? Bé, perquè jo sóc músic. Sóc músic tradicional, sóc músic popular. Jo toco la tenora, toco el tible, també toco la tarota, canto i faig música. I com que també sóc mestra, sempre hi ha aquesta meva doble vessant de que quan faig coses artístiques sempre hi ha aquest pensament de què és el que estem aprenent fent tot això, no? I vaig dir, bueno, doncs ara ho anirem a explicar, no? Expliquem aquests elements musicals i aquests elements no musicals relacionats amb dos dels de les línies d'aquest fòrum de cultura, que és l'educació i el patrimoni cultural immaterial. Primer de tot, començarem posant les cartes a sobre la taula, perquè per poder parlar d'una cosa, primer hem de col·locar aquestes coses cadascuna al lloc on li pertoquen. I aquestes cartes quines són? Són les cartes que estan relacionades amb el títol del que explicaré a continuació. Comencem per aquí. Aquest és el cartell del Som Cultura Popular. Aquest cartell, quan arribaves aquí a Sant Andreu, el anaves veient per tot arreu. Durant aquestes setmanes que ens han enviat la propaganda, s'ha enviat aquest cartell. I el que volia fer era... Veieu que aquest cartell està envoltat? Es veu això del color vermell tan xulo a la pantalla? O no? Si ho poso aquí, es veu la pantalla? No. Vale, doncs ho farem diferent. Ho farem amb el ratolí. Ara sí que es veu, no? Mireu, no ho faré més gran, però com que tots hem vist aquestes dibuixets, aquests dibuixos, que ens suggereixen elements de cultura popular, doncs començarem per aquí. I començarem per aquí dient aquests elements, mireu, n'hi ha que parlen del jugar,
i n'hi ha que parlen del ballar. N'hi ha que parlen del cantar i n'hi ha que parlen del tocar. N'hi ha que ens suggereixen castells i n'hi ha que ens suggereixen moments que hi ha foc en les nostres manifestacions populars. Podem anar buscant els dibuixets. N'hi ha que fan referència als pessebres i n'hi ha d'altres que fan referència al bestiari que hi ha en els diversos seguicis que hi ha per Catalunya. I altres dibuixets fan referència a l'artesania. Aquest aquí fa referència a l'artesania, artesania, juguem, ballem, bestiari, castells, ballem, no sé com és ballar, foc, bestiari, toquem, sí? Pessebres. Però sabeu què? A tots aquests entorns, potser el que menys és el de l'artesania, però jo diria que també, però és una mica més íntima. Però en els altres entorns, a tot arreu, mireu què hi ha. Hi ha música. Molts jocs dels que juguem tradicionals tenen música. Quan ballem hi ha música, quan cantem hi ha música i quan toquem també. Quan es carrega un castell i es descarrega, hi ha música. En les manifestacions dels diables també hi ha música, perquè el timbal, el tabal, és música. En els pessebres que fem per Nadal, moltes vegades hi ha cançons de Nadal que s'està cantant. Quan els bestiaris formen part del seguici, hi ha música que els acompanya. I quan la gent cus, quan la gent està fent puntes al coixí, a vegades hi ha gent que canta, o a vegades hi ha gent que posa música. La música és present. Molt bé, ja tenim un terme, la música. Continuo. I continuo amb un altre. Educació. Anem a veure què passa amb aquesta acció. Educació, amb aquest mot. Educació és l'acció d'educar. Aquí tenim un dibuix molt bonic que el que ens diu és que educar facilita aquestes condicions pròpies perquè els nens i les nenes puguin esdevenir allò que ja són. Una cosa que fem és ajudar-los a que creixi allò que ja són. Aquí tenim la definició d'educar. És formar, ensenyar, instruir els infants, però mireu, també els adults. Això és important. No només els infants, també els adults. I per què? Bueno, per desenvolupar integralment la personalitat. Interessant, infants i adults. Tota la vida estem aprenent. I aquesta vida que estem aprenent, tant si som petits com si som una mica més grans, fa que el nostre desenvolupament de la personalitat no sigui estàtic, sinó que sempre vagi avançant. Mireu, ara està molt de moda posar aquests... Jo li poso un nom musical, no li poso un nom de clúster. Clúster de lletres, clúster de paraules, no? I està molt de moda. I si només mirem una miqueta, tot està relacionat amb aquesta paraula educació. Escola, competències, treball, llengua, societat, capacitats, potenciar, alumnat, grup, individual... I ara podríem anar llegint totes les petitones. Però és que l'educació és un dret que tenen totes les persones. Aquesta educació i aquest dret el trobem escrit a la Declaració Universal dels Drets Humans, a l'article 26, i el trobem escrit a l'Estatut d'Autonomia, a l'article 21. O sigui, l'educació és un dret que tenim tots per ser persones. Molt bé, educació. L'altre camí, l'altra línia de contingut era patrimoni cultural immaterial. Anem a veure què passa amb aquestes tres paraules. Patrimoni. He ressaltat les paraules que ens ajuden a aquesta definició, no? Un patrimoni són béns, són coses. Coses bones. I diu que una persona hereta, rep. Rep de qui?
de les persones, dels seus ascendents, les persones d'allà on prové. Això és un patrimoni. Què és cultura? Cultura són coneixements, coneixences de molts tipus, literàries, històriques, científiques, de qualsevol mena, que cadascú posseeix a partir de moltes coses diverses, des de lectures, des de viatjar, des de relacionar-te amb altres persones, des de l'experiència que tens de fer coses. A nivell antropològic es considera també la cultura les tradicions. Tradicions de diversos tipus, però també de formes de vida. I d'aquí, de grups de persones diverses. Tot això és cultura. I ara ens en falta una altra, ens falta immaterial. Immaterial, com diu la paraula, im, no? No, és una cosa que no és material, és una cosa que no podem tocar. I clar, si parlem de música, els músics, quan parlem de música, sempre diem la música té una característica, i és que no la podem palpar. No hi és so. El podem palpar amb l'oïda, el podem sentir amb l'oïda. La música ens arriba per les vibracions, però aquestes vibracions no les podem tocar. Els músics, quan toquem, a vegades les sentim. Les sentim a l'instrument. Sí, sentim les vibracions a la corda. Però aquestes vibracions, encara que no les veiem, hi són, i arriben a la persona. Arriben per l'oïda, i arriben també pel cos. Sí? Molt bé. Aquí tenim totes les paraules a punt. I segueixo. Segueixo i amb unes quantes fotografies. Amb unes quantes fotografies de persones que fan música. Aquesta fotografia és de Cassà de la Selva, d'una jornada que fan que se'n diu el Dia dels Músics, que aquí hi ha molta gent tocant. Una altra fotografia de gent que balla, però aquesta gent que balla està acompanyada de tota una colla de músics. Més fotos de gent que toca en una cercavila. He buscat entorns diversos relacionats sempre amb la cultura popular d'aquí a Catalunya. Una altra. Mireu, eh? Que enfeinats que estan mirant on està el castell per decidir quin toc han de fer i quin toc encara no toca. I ara anem a veure una altra cosa. Un entorn d'aprenentatge. Un entorn d'aprenentatge amb gent gran, però clar, la música tradicional, la música popular, no només l'aprenen la gent gran. Mireu, un entorn d'aprenentatge de nens petits, nens de 4 anys. Tota aquesta gent que estan tocant música aprenen uns elements musicals. Uns elements musicals que ara podríem anar fent una llista, no? Aprenem la pulsació, la sincronització, les figures rítmiques, la melodia, l'afinació, podríem anar dient coses. Però, mireu, m'ha semblat interessant, ja que ho tinc, explicar-ho, no? L'any passat, el 6 de juliol del 2017, vaig llegir la tesi doctoral sobre l'ensenyament i l'aprenentatge de la música tradicional i popular a Catalunya, una anàlisi pedagògica i psicosocial, dirigida pel doctor Bustens i la doctora Calderón a la Universitat de Barcelona en el programa de doctorat en formació del professorat Pràctica Educativa i Comunicació, línia de recerca didàctica de la música. En aquesta tesi doctoral em preguntava, aquesta entre moltes preguntes, em preguntava què aprenem quan toquem música tradicional. O sigui, la llista la podríem fer entre tots, ara podríem fer la llista i ja està. No? Em va semblar interessant saber què opinava la gent, què opinaven els músics, intèrprets, què opinaven els professors de música,
tradicional i què opinaven els estudiants de música tradicional. Llavors vaig passar una enquesta que tenia 8 pàgines, perquè no només volia fer una anàlisi pedagògica, volia descriure quin és aquest perfil psicosocial dels músics i músiques que estem tocant música tradicional. Vaig muntar una enquesta que tenia 8 pàgines i a l'última pàgina vaig preguntar això. Aquesta és l'última pàgina de l'enquesta. No? Diu, quins continguts són els més importants que has rebut en l'ensenyament i aprenentatge dels instruments tradicionals i populars de Catalunya? I aquí hi ha tota una llista, jo vaig fer tota una llista, ja ho veieu, no? D'aquestes llistes que sabem que fem els mestres. I els que contestaven l'enquesta n'havíem d'assenyalar, aquí al costat posava només màxim 10. Llavors hi va haver gent que em va assenyalar 10, gent que em va assenyalar 3, gent que els va numerar tots, els va posar per ordre segons ells creien, gent que m'hi van afegir més, sí? O sigui, tothom va contestar. Mireu, aquesta enquesta de 8 pàgines la vaig enviar a 800 músics d'aquí a Catalunya, de tot Catalunya, professors, alumnes més grans de 16 anys i músics professionals. No, me la van contestar 347 persones i vaig poder veure el següent. Mireu, aquest és el punt 7 de les conclusions de la tesi, que el punt 3 deia analitzar les metodologies d'ensenyament i els models d'aprenentatge de la música tradicional i popular a Catalunya. I ara us presento els 12 continguts que la gent, els més votats, diguem-ho així, no? O sigui, com que cadascú havia de posar els 12, que, els 10 que considerava més importants, doncs jo vaig anar assenyalant i van sortir, aquests són els 12 més importants, per ordre, els estan col·locats aquí, eh? Per ordre de més a menys. Va, vinga, pensem una mica en quin sortirà. Va. Mira, el més votat, el que la gent considera que és, que molta gent va considerar molt important, és aquest aprenentatge de tocar en grup. Això és interessant, eh? Perquè això vol dir que quan fem música tradicional la fem en grup, i fer-la en grup i fer-la bé en grup és un gran valor. El segon, a veure quin serà. Recerca del so i timbre característic de l'instrument que estàs tocant. Això és important. I això és important perquè estem parlant de la música que caracteritza aquí a Catalunya, que caracteritza un sector de gent que està fent música tradicional. Perquè recercar aquest so i aquest timbre característic de cada instrument vol dir que es vol que això continuï sonant d'aquesta manera. Que no patiu, que les coses ja es van transformant soles. Perquè la vida ho va transformar, això d'avui mateix una transformació, això de que ens escoltin des de casa. I tot es va transformant sol. Però és important, no? Recerquem aquest so característic, perquè aquest so identifica. El tercer, afinació. Es considera important l'afinació, eh? Per què? Perquè s'ha d'entendre el que toquem. I s'ha de poder, també, aquests instruments que toquem, que a vegades són una mica, no sé, són una mica complicat col·locar-hi la paraula, difícils, rudimentaris, artesanals. Aquesta afinació necessitem buscar-la, necessitem treballar-la, necessitem adquirir-la. El següent, tocar llegint, vol dir que hem d'aprendre música. Vol dir que si toquem, hem de saber música, hem d'entendre el llenguatge de la música i hem de poder llegir una partitura com estem llegint ara lletres i números. Molt bé. Tècnica característica de l'instrument. Els instruments, els seus principis sonors, la seva característica fa que tots necessitin d'una tècnica i tu necessites adquirir-la. Els instruments de vent,
Tenen una tècnica, amb el llavi, com emet el so, uns instruments de corda, amb la pulsació de les cordes, el sac de gemecs, amb com dones la pressió. Aquesta tècnica és important, conèixer-la de cadascun d'aquests instruments i utilitzar-la, utilitzar-la perquè aquest so sigui bo i l'afinació sigui bona. Ara us dic un interessant. Mireu, tots aquests d'aquí, aquest tocar és fer. Recerca del so és fer, afinació és fer, fer, fer. Però això d'aquí és una actitud. I constància en la pràctica de l'instrument. Per què? Perquè si no hi ha constància, quan fas de músic, si no hi ha constància, no pots adquirir el so. És difícil adquirir aquest so si tu no vas, nosaltres sempre diem, vas picant pedra de mica en mica, dia rere dia, encara que sigui poca estona. Constància en la pràctica de l'instrument, eh? Un, dos, tres, quatre, a la sisena posició, eh? Un contingut d'actitud. Precisió rítmica, interessant, molt interessant, perquè l'afinació més la precisió rítmica és el que ens farà entendre la música que sona. Si aquesta música és el ball pla, o si aquesta música és una cançó de la Patum de Berga, o si aquesta música és el toc de seguici d'aquí a Barcelona, i que això estigui ben entès ens farà reconèixer aquesta música. Torna a veure l'afinació, però fixeu-vos, està dirigida cap a l'afinació característica de l'instrument. Aquesta afinació d'aquí dalt és una afinació general, en canvi aquí afinació característica dels instruments, perquè aquests instruments tenen una característica pròpia i convé que aquesta afinació es vagi mantenint també. Escolta mentre es toca. És molt important l'escolta en els músics i adquirir aquesta escolta mentre estàs tocant és un contingut important, està molt ben valorat. Però no només hem de saber llegir, no només hem de saber llegir, mireu, hem de saber tocar de memòria. Perquè clar, no sabem què pot passar un dia que pots arribar a un lloc i et diuen i per què no ens toques això? Molt bé. Repertori. Molt bé, repertori vol dir has de conèixer molta varietat de peces, has de conèixer moltes peces diverses, has de conèixer les peces identificatives del teu instrument, però també d'altres instruments, dels diversos pobles, de les diverses festes. I tocar d'oïda. Mireu, han sortit les tres maneres de tocar. Tocar llegint, tocar de memòria, tocar d'oïda. Aquesta és una pregunta que em vaig fer quan vaig posar els continguts, vaig dir, a veure quins són els, si sortiran les tres maneres de tocar, no? Diguem-ho així, de com toco, llegir, de memòria, d'oïda, doncs les tres estan ben valorades, estan en aquests 12 continguts. Per tant, aquí ja tenim aquests elements musicals que aprenem quan toquem un instrument, que hi ha aquests, però n'hi ha molts més, eh? Hi ha la sincronització, hi ha les figures rítmiques, que estarien implícites en la precisió rítmica, n'hi ha més, però aquests serien els 12 més importants. Molt bé, segueixo. I ara, clar, com que el títol posava toquem elements musicals i no musicals, ara ens hem d'anar als no musicals, perquè els musicals ja els hem vist. Els musicals fan referència a la música. I a vegades ens sembla que quan toquem només aprenem música. I precisament a mi el que em va semblar de venir a explicar això aquí era per donar rellevància a tot aquest aprenentatge que estem fent quan toquem i que no és només música i que aprenem moltes altres coses. Anem a veure aquests elements no musicals. Mireu, per explicar-los he utilitzat quatre entorns. Ara els veureu. Comencem per aquest entorn. Estem aquí, aquestes jornades, aquest fòrum de cultura, que diu cultura popular. Vale. Què s'aprèn quan parlem de cultura popular? De música? És igual. De música, d'imatgeria,
Què aprenem amb aquest terme popular? Doncs mireu què aprenem. Aprenem això. Aprenem coses que estan fetes pel poble. Aprenem coses que estan acceptades pel poble. I ara us posaré un exemple, dos exemples que no té res a veure amb la música d'aquí, perquè ho veieu. I coses que pertanyen al poble. El poble se les fa seva. Si jo canto... Tan, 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 taran, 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 tan, taran, taran, tan, taran, taran... Ho coneixeu, això? Sí. Va. I això és d'autor, això és dels Beatles. Això no. Però és de bé popular. Per què? Està fet pel poble, està fet per uns senyors del poble, però està acceptat pel poble. I ha arribat un moment que ja pertany al poble. Us poso un altre exemple, totalment diferent. Ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta. Això ho coneixem? Sí, el paper, paper, sí. El mateix. De la famosa Trinca. Molt bé. Que passava amb un altre molt anterior. Molt bé, la Trinca ho va popularitzar, però ell ho va agafar de Beethoven. Això és la cinquena simfonia de Beethoven. I dius, Renoi, tu, com aquest senyor músic alemany que va escriure música pura, que el que escrivia era música pura, fa una música feta pel poble, perquè ell és del poble, però que el poble l'accepta, l'agafa i se la fa que pertanyi a ell. Aquesta és la característica de quan una cosa és popular. Molt bé. Seguim. Un altre element és l'element tradicional, perquè moltes de les coses que es toquen en cultura popular, algunes són populars i algunes són tradicionals. Llavors, quan parlem de tradicional, què aprenem amb aquesta zona, diguem-ho així, o amb aquesta característica tradicional? Doncs mireu, anem a veure els quatre elements que configuren la part tradicional. Els posarem de mica en mica, eh? Posem dos, els explico, poso dos més, els explico i llavors ho acabaré de farcir. Com si fos un pastís. Molt bé. Mireu, una cosa esdevé tradicional perquè ha de tenir quatre factors. Aquests quatre factors són... Aquests dos estan molt lligats. O sigui, té una funcionalitat. Té la funcionalitat, per exemple, que jo com que soc del Berguedà, poso exemples del Berguedà, no? Perquè és d'allà on he viscut tota la vida. Llavors, a Gironella, per la Festa Major, es balla el ball de l'almorratge i té una funcionalitat. Ara actualment es balla per la Festa Major, tothom sap que la Festa Major es balla aquest ball. Però és que això, aquesta funcionalitat, que té una funció per tot el poble ballar, a ballar i escoltar-ho, es dona en un context. Que aquest context és divers. A Gironella és per la Festa Major, un altre lloc pot ser per Sant Antoni, l'altre lloc pot ser per la Mare de Déu, l'altre lloc pot ser per Nadal. Sí? Sempre hi ha una funció i aquesta funció esdevé perquè es realitza en un context concret i es fa una cosa concreta. Però encara tenim dos elements més per ser tradicional. I és que, com que les coses tradicionals provenen, d'on provenen? No se sap. Llavors, moltes d'elles no estan escrites i, per tant, hi ha unes persones que són els que fan d'informants, informen sobre aquestes coses, no? I com que l'informant és variable i aquestes músiques tradicionals van canviant d'un lloc a l'altre, l'altra característica que té és la variabilitat. Aquesta és la característica de la música tradicional, que té elements que varien. Si cantéssim, això passa molt si cantes una cançó d'aquestes de nens, que dius, ara cantem aquesta cançó, o si ara cantéssim el Patatú, segurament que i us sortirien tres melodies diferents. O si cantéssim el Joan del Riu, sortirien tres melodies diferents. O si cantem el Plou i fa sol, surten versions diferents. Per què? Perquè la gent del poble ho canta, ho transmet, aquest informant ho va transmetent i es va provocant variabilitat pel contacte que hi ha amb les persones de l'entorn.
I ara anem a veure. Aquests quatre elements són els quatre elements característics de la part tradicional. I ara anem a veure quatre elements més que acaben de configurar aquesta part tradicional. I és que, un moment, s'ha anat, ara. La part tradicional té una transmissió oral. No té per què estar escrit en un paper. Es transmet moltes vegades a nivell oral. I aquesta part tradicional té una continuïtat en el temps, perquè es transmet de generació en generació. I això què demana? Aquesta continuïtat en el temps. Per això, moltes vegades es diu que hi ha elements de la cultura tradicional que s'han reformulat, perquè hi ha hagut un trencament en aquesta tradició del temps i llavors queda un document escrit, no queda el document viu, i llavors què es fa? Si es vol tornar a fer reviure això, s'ha de fer una reinterpretació. És aquella explicació que, si algú vol saber més sobre això, hi ha un llibre molt interessant sobre el fet de la folclorització, escrit per en Josep Martí. Molt bé, ja hem vist un element, el segon, la part tradicional. Continuo. I anem a veure un altre element. La transversalitat. Mireu. Nosaltres adquirim, quan toquem, adquirim molts coneixements. Posem-ne musicals. Però no només musicals. I aquests coneixements que adquirim al moment que anem a tocar en un poble i l'altre poble, en una festa i una altra festa, són coneixements que adquirim per a tota la vida. Per què són per tota la vida? Perquè aquests coneixements han pres un significat. Han pres un significat allà on es fa. Allà on es toca aquell ball de diables. Allà on es fa aquell castell. Però és que, a més, aquest coneixement que és significatiu també esdevé funcional allà on s'està realitzant. I tot això s'aprèn a partir d'una vivència i a partir d'una pràctica. I això fa que aquests coneixements esdevinguin per a tota la vida. Tots aquests coneixements són intel·lectuals, però també hi ha coneixements de procediments, de coses que fem. Per exemple, o picar una pulsació, o portar un ritme concret, o ballar uns passos d'una dansa. Això no és intel·lectual, això és un procediment. I també hi ha unes actituds, no? Que quan estem en un lloc ens hem d'esperar que passi l'imatgeria i quan acabi toquem a darrere i toquem. Sí? Això és una actitud. Sí? I tot això, què és? És cultura. Tots aquests coneixements de conceptes, de procediments i d'actituds que aconseguim, que aprenem, en el fons és cultura, aquella cultura que hem parlat abans. Però encara falten més coses, eh? I quan faig música, no aprenem també llenguatge? Quan fem música relacionada amb la cultura popular, avui perquè parlem de cultura popular, però també podríem obrir altres llocs com és popular. No aprenem llenguatge? No aprenem a dir el nom de les notes? No aprenem a dir pulsació? No aprenem el nom de les cançons? No aprenem el nom dels pobles? No aprenem el nom de les festes? Estem aprenent llenguatge. I a més, discursegem entre nosaltres a partir d'aquest llenguatge, perquè parlem. Però aprenem matemàtiques? També. No aprendrem integrals? Però aprenem matemàtiques, perquè si balles, quants punts cap aquí, quants punts cap allà. Perquè si toques, quants compassos té això i quants compassos té allò. Sí? I perquè si toques un compàs ternari, això és un compàs que cada tres es va repetint. I si toques un compàs binari, cada dos es repeteix. I si és un compàs 6x8, són 6 pulsacions de corxera. I aquí has de tenir aquesta estructura mental ben col·locadeta aquí dintre el cap. Sí? I aprenem coses relacionades amb el món físic? També, perquè de què estan fetes les tenores? De quina fusta estan fetes? De ginjoler. I què és el ginjoler? És un arbre
I on es troba? I per què es fan de gínjoler? I per què la campana de la tenora es feia d'alpaca? I ara ja l'hem anat canviant de mica en mica i ara ja la fem d'unes altres coses. I ara parlo de la tenora, però podria parlar de més coses, de més instruments. Està relacionat amb el món físic. Però aprèn món social? I tant, perquè jo resulta que vaig a tocar pels pobles. I encara que no vagi a tocar pels pobles, encara que estigui a casa meva mirant i busqui el YouTube com balla el ball de diables de no sé de quin poble, estic aprenent que aquell poble està aquí, l'altre està allà, i aquesta gent fan això, i aquell poble fa l'altre, està més a prop del riu, està més a prop del mar, està més a prop de les muntanyes. I quina muntanya hi ha allà? Ah, aquesta. Ah, molt bé. I quina platja hi ha una mica més enllà? Sí? Coneixem món social. Sí? Però clar, ara, bueno, avui ja ha sigut el sum, això del món virtual o el món digital, no? Avui ja hem après aquí, abans de començar la xerrada, ja hem enviat uns quants whatsapps als amics dient ei, si em vols veure, mira que sortiré per aquí, YouTube cap aquí, whatsapp per allà, sí? I això què ens fa? No només poder-nos comunicar, sinó que a més, jo estic a casa i dic, mira, hauria de preparar aquesta música? Aviam, deixa'm escoltar com l'han tocat aquestes tres persones. Clar, abans que buscaves el disco, el CD, després, entremig el caset, però ara ja dius, aviam, vaig al YouTube, aviam quantes versions hi ha, les escolto. Ui, m'agrada més aquesta. Ui, mira que interessant que fan aquí. Això és molt virtual, eh? I les partitures, que les escrivim a mà, sí, també les podem escriure a mà, eh? Però ja tenim els programes informàtics per escriure-les, per agafar aquell àudio, retallar-lo i posar-li una base a sota, i això... La gent del món popular ho fan, eh? Ho fan. I per tant n'aprenen. I això no és llenguatge musical. Però mira, encara hi ha més coses, eh? Aprenem socialització, perquè el primer contingut que hem vist era tocar en grup. I tocar en grup què vol dir? Socialització de les persones. Perquè treballem tots alhora. Això que ara es demana tant a les universitats, des que estem a l'espai europeu, que s'ha d'aprendre a treballar en grup, que ha d'haver-hi aprenentatge col·laboratiu, que ha d'haver-hi aprenentatge cooperatiu, és que tocant, és que ja hi és, eh? I què més aprenem? Aprenem ciutadania, ajudem el teixit social. Però és que al mateix temps aprenem autonomia personal, perquè jo, quan toco la tenora, quan dic jo, no em refereixo a mi, eh? Hom, quan toca un instrument, ha de ser autònom per poder tocar aquell instrument. Perquè si no és autònom, el grup no funcionarà. Per tant, no només aprenem tota aquesta part de grup, sinó que també aprenem autonomia personal, a arribar al lloc on et diuen per anar a tocar, a l'hora que et diuen tocar bé, que la canya funcioni i que estigui a punt i portar les partitures. Però és que a més, iniciativa personal, perquè potser direm, ostres, ens han llogat per anar a tocar aquí. I si a més toquem aquesta cançó avui i parles amb els organitzadors, i com sembla que l'organitzador et poden dir, i què més podríeu tocar? I si toquem una peça relacionada amb el poble? Bueno, quines teniu? Vale, aquesta. Vale, doncs l'agafarem, la canviarem, la posarem pel nostre grup. Iniciativa personal. I tot això com s'acaba? Mireu, eh? Tot això s'engloba en aquest aprendre. Però és que clar, jo com que soc mestre i estic en el món educatiu, no podia deixar d'explicar tot això, perquè tot això el que ens fa aprendre és competències bàsiques, que són aquestes competències que ara hem d'adquirir les persones quan estudiem, perquè des de fa uns quants anys, des de que l'organització social que provenia de l'era industrial ha canviat i els oficis, els contractes cada dia estan canviant, ara no es busca un treballador qualificat que comença el dia no sé quin, que té 14 anys i fins que jubila als 65 treballa d'aquella mateixa cosa. Ara no es busca això, sinó que durant tota la teva etapa de treball és possible que haguis de canviar de feina més d'una vegada.
I llavors, què hem de fer? Hem de tenir un aprenentatge de competències, un aprenentatge competencial, on hem de ser competents amb tots aquests elements que hem dit per aquí, per ser movible quan passin coses i poder-nos anar canviant. Per això, important aquest aprenentatge amb competències. Tot això, ho veieu, eh? Transversalitat. Bueno, i ara ja ens n'anem cap al final. Ens n'anem cap aquí. Mireu. Piaget era un psicòleg que ell parlava molt sobre la intel·ligència de les persones, no? I llavors ell deia que les persones, per ser intel·ligents, havien de tenir aquest coeficient intel·lectual. Sí? Molt bé. Durant molts anys es va seguir aquestes directrius de Piaget. Ara no vol dir que no segueixin, però s'han ampliat. Llavors hi ha un psicòleg nord-americà que es diu Howard Gardner, que aquest senyor va dir, no, no, l'intel·ligència no es mereix només amb aquest coeficient, perquè aquest coeficient és per mesurar una cosa. I resulta que tots nosaltres tenim diverses intel·ligències. Sí? I això és el que s'anomena intel·ligències múltiples. Però com que no he passat el d'abans, ho passo ara, que és aquesta part d'aquí primer. Faig una petita incursió, com que el tens muntat, llavors has de seguir l'ordre. Eh? Si tu vols canviar d'ordre, el poder no et deixa. Les intel·ligències múltiples és perquè desenvolupem els hemisferis cerebrals. Quants hemisferis cerebrals tenim? Dos. No? L'hemisferi esquerre, l'hemisferi dreta. Mireu, quan fem música, la música és l'art del so en el temps. Aquesta és la definició més bàsica de música. L'art del so en el temps. Cap allà als anys 70 hi va haver-hi un músic, que també és músic, però que és un doctor i és neuròleg, al Canadà, que ell va començar a investigar què passava en els hemisferis cerebrals al moment que la gent estava fent música. No només estudiant, sinó fent música. Bueno, van posar aquells cascos que posen en aquelles coses, no? I aquest senyor va veure que quan una persona fa música, recordem la definició, música, l'art del so en el temps. El temps en música està codificat amb el ritme, la pulsació, la durada. Sí? Si aquesta persona feia només aquest conillet d'índies persona música, eh? Amb els cascos posats, feia exercicis de ritme, l'activitat cerebral sorgia en l'hemisferi esquerre. I quines coses tenim ubicades en l'hemisferi esquerre? A l'hemisferi esquerre, a part del ritme, hi tenim ubicada la parla. I tenim ubicada les operacions lògiques, el 3 més 4 en 7, de matemàtiques. Tot això es troba ubicat a l'hemisferi esquerre. I llavors va veure que quan una persona cantava, no, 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 és aquest so, so, o tocava, o feia so, l'activitat se n'anava a l'hemisferi dret. I s'activava a l'hemisferi dret. I què hi tenim a l'hemisferi dret? A l'hemisferi dret hi ha les relacions audioespaials, les explico molt ràpidament perquè m'agrada molt explicar-les. Veieu, les relacions audioespaials és allò tan divertit que quan vas en bicicleta, vas en cotxe i has d'avançar algú, no treus la llibreta i dius, espera't un moment que calculo aviam quina velocitat hi poso. No, no, tu estàs allà, fas o pedales més i ja l'has passat. No? O és aquella velocitat que posa els futbolistes, els que juguen a voleibol, els que juguen a balonmano, els que juguen a rugby, a la pilota perquè arribi a no sé on. No s'ho pensen tres vegades. Hi ha aquella gent que això ho calcula d'una manera instantània, no s'ho ha de pensar gens. Hi ha altres que per calcular això, per fer-ho bé, hauríem d'exercitar-ho moltes vegades. Això tornen a ser les intel·ligències múltiples. Doncs a l'hemisferi dret hi tenim ubicada la melodia, les relacions audioespaials i les emocions. Ui,
aquest micro, i les emocions. Llavors, clar, quan toquem, quan fem música, sense voler, activem l'hemisferi esquerre i activem l'hemisferi dret. Ara em sap greu, eh? No voldria que ningú s'enfadés. Això no passa quan fem matemàtiques. Això no passa quan fem llengua. Això no passa quan fem socials. Enteneu? No vull dir que la música sigui millor que res, no estic dient això. Només estic posant sobre la taula una part important del fer música, que és aquest desenvolupament dels dos hemisferis, i que jo sempre dic, aquesta és l'explicació d'aquella famosa frase que els que fem classes de música i ens dediquem a tocar, diem, la música desenvolupa integralment a la persona. No vol dir que ens desenvolupem integralment perquè correm i ballem i toquem i expliquem. No, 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 no. És una mica més enllà. És a nivell intercerebral, perquè al moment que activem els dos hemisferis, la connexió entre els hemisferis és millor. Molt bé. I ara això ho acabarem relacionant-ho amb les intel·ligències múltiples. Hi ha 8 intel·ligències múltiples. Segons Howard Gardner, aquest senyor va dir, aquestes 8 intel·ligències, que és la lingüística, la matemàtica, la lògico-matemàtica, la cinètica, aquesta que hem dit ara del moviment, la visual, la musical, la interpersonal, la intrapersonal i la naturalista, aquestes 8 intel·ligències. I ara els psicòlegs van estudiant i sempre n'hi afegeixen alguna més. ¿Vale? Però aquestes són les primeres 8. Aquestes intel·ligències tots les tenim. Les tenim tots. Les tenim de regal. És el regal que tenim nosaltres amb el nostre naixement. Però aquestes intel·ligències, cadascú, la capacitat de cadascuna d'aquestes intel·ligències, cadascú la té com ordenada de diferent manera. I això, per això tenim gent que li és molt fàcil dibuixar, gent que li és molt fàcil jugar a futbol, gent que li és molt fàcil fer música, gent que li és molt fàcil fer matemàtiques. Però això no vol dir que no pugui fer música, que no pugui jugar a futbol. Però si potencia aquesta intel·ligència... Bueno, i això és una mica l'avançament que hi ha hagut amb el coeficient intel·lectual, no? El coeficient per Piaget era mirar-ne només un, només es mirava el coneixement intel·lectual, i ara actualment es miren aquestes intel·ligències múltiples. I amb tot això el que volia dir és que quan fem música, quan toquem, quan fem música, quan toquem, quan cantem, no només aprenem elements musicals, sinó que també desenvolupem totes aquestes intel·ligències múltiples, perquè hem vist que desenvolupàvem elements d'abans que feien referència a la llengua. Molt bé, per acabar, ara que hi hem passat per tots aquests llocs, ho he volgut posar-ho així amb circunferències concèntriques i la música, perquè el nom posava toquem, però toquem és música, i és toquem i cantem. No hi he posat cantem perquè per mi cantar també forma part del tocar. El que passa que aquest tocar es veu com més clar perquè hi ha un instrument, però quan cantes també tens un instrument i també l'has de conèixer. Quan fem música, desenvolupem elements de música, però desenvolupem elements de la característica popular, tradicional, transversalitat i intel·ligències múltiples. Per tant, és una bona cosa fer música. I això és allà on jo volia arribar i volia explicar tot aquest univers, no?, d'aprenentatge que es fa al moment que fem música, i avui parlant aquí concretament música popular i tradicional, ja sigui catalana o de qualsevol altre lloc del món. Molt bé, i us dono les gràcies per la vostra atenció. Thank you.
Bé, doncs moltes gràcies, Maria Antònia, és molt interessant. I ara, doncs, aquí 5-10 minuts començarem amb l'altra xerrada, que és de les molasses de Catalunya, les experiències de recuperació. Doncs, bueno, mentre preparem això, preneu-vos un cafè, però no marxeu, eh? D'això, 5-10 minuts, arrenquem amb l'altra xerrada.
cultura popular, com van ser. Doncs ara farem aquesta... aquesta xerrada col·loqui, que és la Molasses de Catalunya, experiències de recuperació. Amb motiu dels 450 anys de la primera referència històrica de la molassa de Barcelona, coneixem com es van recuperar algunes de les molasses més emblemàtiques del nostre país. És per aquest motiu que en el marc del Subcultura Popular volem proposar una xerrada col·loqui entre quatre representants de diferents molasses de Catalunya que expliqui les seves experiències de recuperació de les figures. Posant èmfasi en les peculiaritats pròpies de cada època i territori. Doncs aquí dalt tenim el Nico Alonso, el Ricard García, el Carles Freixas, el Lluís Perpinyà i el Josep Lluís Esteres, doncs que ens explicaran totes aquestes coses de les molasses tan interessants. Si esteu a punt? Esteu a punt vosaltres també? Sí. Un aplaudiment per escalfar i... Benvinguts, benvinguts també als quatre protagonistes d'aquesta tarda. De fet, com sabeu, enguany celebrem els 450 anys de la primera referència de la molassa a Barcelona, del 1568. Llavors, quan vam parlar del Som Cultura Popular, se'ns va proposar o se'ns va... vam idear aquesta xerrada on podíem posar en comú que tres molasses del territori i la nostra poguessin explicar les diferències i semblances tant de la recuperació com de la posada en escena al final, les festes i tot el que envolta cadascuna de les molasses. Llavors, com a introducció, havíem preparat aquesta petita explicació de presentant les molasses, perquè els ponents els podeu veure, però les molasses no. La molassa de Barcelona, la de Solsona, la de Tarragona i la de Molà de Girona. I una mica amb les primeres referències, la de Barcelona el 1568, la de Girona el 1595, la de Solsona el 1691, que de fet encara és la que tenim, i la de Tarragona del 1734. Després la de Solsona, no, ja ens ho explicarà en Carles, però diguéssim que no s'ha recuperat perquè ja està. Les de Tarragona i Barcelona, que es van recuperar el mateix any, l'any 88, i la de Girona, que és la més novella, que es va recuperar ara fa 4 anys. Doncs amb això comencem amb en Carles Freixas, que ens parlarà de la molassa de Solsona. Molt bé, gràcies. Sí? Se sent bé? Bé, gràcies per convidar-nos. Vinc amb el Pau Reig, que ell és membre de l'agrupació de geganters. De fet, a Solsona, els geganters ho porten tot. No hi ha... seria el que a la resta de Catalunya o la Catalunya Nova es coneix com l'agrupació de bands populars o el que agrupa tots els que porten els gegants i els improperis, que és com els coneixem allà. Com deia en Nico, la molassa de Solsona, si vols passar la primera imatge... de fet no està recuperada, sí que actualment en surt una reproducció, com veurem. Els primers documents que parlen d'ella és de 1691-1690 i sempre apareix això, a l'entorn de les festes que a Solsona se celebren el 8 i el 9 de setembre en honor a la Mare Déu del Claustre. De fet, la imatge que tenim aquí darrere és una de les primeres instantànies en les quals es veu tot el conjunt dels improperis que surten a Solsona. La molassa, en el cas de Solsona, sempre la veiem acompanyada per aquest genet que va damunt seu, que és conegut popularment com l'Antonio Rico. No sabem ben bé què hi fa aquest personatge, és una escultura de fusta, no trobem documents que parlin al segle XVII, segle XVIII de la molassa i l'Antonio Rico, sinó que és un element que de cop i volta apareix, és una talla de fusta, per tant sembla que podria ser no ben bé coetània de finals del segle XVII, sinó del segle XVIII, segle XIX. I popularment, la gent de Solsona explica entorn d'aquest personatge de l'Antonio Rico que era un solsoní que va anar a les Amèriques i que quan va tornar a Solsona no sabem ben bé si va tornar o molt ric o molt pobre, però la gent de Solsona, per fer-ne mofa, amb aquest porta una va a la boca, doncs per enriure-se'n, doncs el va cavalcar sobre la molassa i des de llavors doncs, que va, són dos elements indissociables.
al voltant de la mulassa també hi ha, que formen quasi bé com una tripleta, és el bou, que documentalment ens apareix molt més tard, ja al segle finals del XVIII, i evidentment el drac, que és l'original del 1692, per tant, és un o dos anys més tard que la pròpia mulassa, i que de fet és un dels tres dracs més antics que tenim a casa nostra. De fet, podem datar els canvis de les mulasses arrel d'anar canviant el vestit de l'Antonio Rico, com veurem més endavant. Aquí veiem una imatge de l'any 35 de la plaça Major de Solsona. No sé si ho veieu gaire bé. En el mig hi ha la mulassa, el drac que també corre per aquí, els cavallets. S'explica tradicionalment a Solsona que el drac el va matar, el drac de Solsona el va matar l'Antonio Rico acompanyat pels cavallets. I per això es veiem tota aquesta postal. El fet de la nostra mulassa no té cap vall propi, això que és tan típic a molts llocs de Catalunya, com Passe Valls o com deu passar, no sé si a Tarragona també i a Girona, sinó que la mulassa acompanya el que és la cercavila, el passacarrers. I l'única funció que fa és tirar fuets a la plaça Major. És l'únic lloc on es tiren fuets a Solsona. La plaça, doncs, fent un seguit de voltes, sempre en el sentit contrari de les agulles del rellotge, i és el que coneixem tradicionalment com la roda de foc. Com veieu, és això, la mulassa és un element més del conjunt, no té una vistositat pròpia, sinó que forma part d'aquest seguici. Aquesta és una de les últimes imatges que hi ha abans de la guerra, però, curiosament, la mulassa, a diferència dels gegants, es va poder salvar. Què passava? Aquests vestits del 1935 dels gegants eren tan espectaculars que els gegants s'havien de guardar muntats. I les bèsties les guardaven a la casa que és coneguda de la Mare de Déu, perquè, de fet, els gegants de Solsona no són propietat de la ciutat o d'una colla, sinó són propietat de la cofreria del claustre, exceptuant l'Àliga, que sí que és de la ciutat, i el Vall de Bastons. Doncs bé, es guardaven en una casa propietat de la cofreria i per això es va poder salvar de la guerra. Es va salvar el bou, la mulassa i el drac. Aquí veiem ja una imatge molt posterior a la Guerra Civil, l'any 40, que de fet fins l'any 40 no es va poder recuperar els gegants. I a la Festa Major de l'any 1939, les úniques figures que van sortir van ser el bou, la mulassa i el drac. El bou, al cap d'uns anys, l'any 56, es va haver de fer de nou pel seu mal estat. Fixeu-vos que és un bou que no porta potes. Era un bou que es posava directament sobre la persona i no costava molt de deixar-lo posat a terra i llavors per això es feia molt malbé. Però curiosament estem parlant que Solsona conserva, va ser un dels pocs llocs a Catalunya que va conservar tot aquest munt de bestiari festiu, cosa que molts llocs de Catalunya s'havia anat perdent. De fet, durant molts anys va ser l'única població de Catalunya que va tenir bou, fins que es van començar a recuperar, com en el cas de les mulasses. Doncs l'única que es coneixia a Catalunya era el bou de Solsona. També va passar amb la figura dels ossos, que sí que tenen origen al 1400 i apareixen de nou al 1727, però no hi havia enlloc més a Catalunya que es conservés la figura de l'os com a cap gros per sortir als passacarrers. I la mulassa era una de les poques, conjuntament amb això, amb la Guita de Berga, la mulassa Sant Feliu de Pallerols, entre algunes altres, però que també era una de les poques figures que es conservava a casa nostra. Ja és una instantània, pots passar més. Perquè veieu una mica el rol que agafa la nostra mulassa a la Festa Major. Aquí, com veieu, és una mica els canvis de vestuari que ha anat fent la mulassa i l'Antonio Rico. No ha canviat, a diferència de la mulassa, del cap de la mulassa, que es va haver de refer de nou, es va fer una reproducció perquè pesés menys, l'any 81, doncs l'Antonio Rico és el mateix personatge, que l'únic que ha anat fent és adaptar-se a les modes militars de l'època, podríem dir, no? Perquè té aquest aspecte, com us deia, de militar. Aquí veieu una instantània del taller de Manel Casserres, en el moment que es fa la mulassa de nou, al cap. Al mig hi veieu la mulassa antiga i a la dreta la mulassa ja nova. I a l'esquerra la figura de l'Antonio Rico sense vestit, que en el fons podria ser com un sant d'aquests de cap i pota, no? Que només té el cap i les mans i la resta és una estructura de festa. I aquí també amb el Manel Casserres a la dreta de la imatge, és una d'aquestes imatges curioses que tenim de,
de la nostra molassa. Aquest és el cap que es va conservar, perquè a vegades als anys 80, doncs, a Solsona, quan es canviava un vestit, a vegades es llançava, doncs la molassa van tenir encara la sort de conservar-la. I a dins del cap de la molassa es va trobar un document, un petit fragment de diari, que portava la data de 1700. Per tant, estem parlant de que la restauració, almenys creiem que aquesta molassa és la de 1700, no coneixem tampoc cap que es faci de nou en cap moment, sinó que sempre es parla de restauració. Podríem dir que de la del 1691 fins ara, doncs és el mateix element. Aquí, conjuntament amb el bou, que també es va fer de nou als anys 90. I aquí, curiosament, parlant de molasses recuperades, com que a Solsona hem tingut la sort de tenir el taller Casserres, doncs portem dues curiositats. Una d'aquestes és la molassa del Pi, la molassa de Barcelona, que segurament el Manel, doncs, bueno, allò, la cabra tira el monte, no? Doncs es devia inspirar una mica amb la molassa que tenia més pròxima a casa seva, i la molassa de Solsona, aquest és un esbós. I la següent, a Solsona, segurament que molts coneixeu abans que la festa major coneixeu el carnaval, però són dues festes quasi bé que són indissociables l'una de l'altra. Per enriure-se'n de la molassa, el carnaval va crear el que era el Comte de la Salto. Suposo que tots coneixeu el carrer de Barcelona, del Comte, ara ja és el nou de la Rambla, perquè s'ha hagut de renovar el nom. Doncs bé, imagina, el nom també no fa la cosa, no? Però el Comte de la Salto, tots sabeu que hi havia a la seva època a Barcelona, i va ser el nom que se li va voler donar al genet, que se n'enreia de l'Antonio Rico, doncs el Comte de la Salto. Aquest també és un esbós, no va ser l'original. De fet, aquí, si us hi fixeu, aquesta molassa que volia crear el Manel era com un tipus tòfol nano també, que volia picar amb els peus, però va ser una, bueno, es va fer de nou. Aquí tenim dues instantànies dels antics portadors. A partir dels anys finals dels 70, principis dels 80, es va començar a fer un canvi de gent que portava els gegants a sou, i va començar a entrar el que és l'agrupació de geganters. Això ha fet que a Solsona no hi hagi unes colles tancades per cada element, no hi ha un grup, podríem dir que els que porten la molassa, doncs, són molasseros, no? Però no hi ha una colla tancada, sinó que el que fa l'agrupació de geganters és treure els gegants al carrer, i aquí llavors a Solsona tothom sap portar gegants, tant de la festa major com del carnaval, i tothom participa a la festa portant els gegants, i no és una colla, un cercle tancat de 10, 12, 15 amics que porta l'element. Per acabar, porto un detall curiós de la nostra molassa, que és que és molt típic, de petit, doncs tothom es fa la foto típica de rigor amb el llom de la molassa sobre l'Antonio Rico. Jo en porto un. El de l'esquerra, el de la dreta, s'ha fet famós, és el Roger Mas, Per tant, un solsoní il·lustre, doncs amb un altre solsoní il·lustre, que és l'Antonio Rico. I unes ja més actuals, però que se segueix la tradició. I bé, ben lleument, la nostra molassa. Doncs, gràcies, Carles. A continuació, qui parlarà en aquest ordre cronològic de la recuperació és en Josep Lluís Esteres, president de l'Associació Amics dels Gegants del Pi, recuperadors de la molassa de Barcelona. Bé, bona tarda a tots. La nostra molassa, podem dir que es va trobar la primera dada a l'any 1568, en la qual trobem documentada, que sembla ser, doncs, que la van construir, doncs, el gremi de paraires. Els gremis eren la representació dels diferents oficis que tenien capelles dintre de la catedral de Barcelona o bé dintre de l'església del Pi. Allà n'hi havia diferents gremis que tenien, doncs, havien fet les seves figures, però tal com va ser també el lleó, com va ser el bou, en fi. Nosaltres es basem ara en la molassa, que llavors, doncs, no se sap la data exacta de quan, però que es va fer aquesta molassa, que aquesta molassa d'aquella època no era una figura com la que teníem actualment ara, sinó que era sembla ser una carcassa de fusta que estava oberta per una roba de color verd amb el escut dels paraires bordat
a ambdós costats de la figura. El cap semblava que estava fet de fusta i una part de cartró. Llavors, a passar de ser així, doncs, en aquells temps la mulassa semblava ser que tirava foc i llançava, doncs, suposem que seran en aquells temps al principi com uns fuets de patonyo que venia disparat, o sigui, traient foc, vaja, en un principi. Després, la mulassa, posteriorment, sembla ser que va anar canviant i últimament havia arribat a tirar coets, que això posteriorment va ser retingut. Ara us continuo dient de que a part de tota aquesta muntatge que teníem de la mulassa va entrar en activitats durant força empenta durant el segle XVII i XVIII. Aleshores, era un element bastant engrescador, per les seus balls i esbuixerraments que portava i que feia, empaitades a la gent, i obria sempre camí a les professions i a les celebracions de les festes de la ciutat i del barri del Pi. La tenim documentada en l'any 1601, que surt a la professó de la beatificació de Sant Ramon de Penyafort i també surt a la professó del Corpus d'aquella època, també basada la professó que organitzava el monestir de Sant Pere de les Cueves. Posteriorment ja passem a l'any 1624 i allà hi trobem en el llibre de contes de la molt il·lustre Junta d'Obra de la Basílica en què hi ha una partida indicant una despesa que es diu reparació de la mulassa. Aquí, al passar a veure de que això ens parla amb el llibre de la molt il·lustre Junta d'Obres de la parròquia, això ens fa creure ja de que la mulassa, que la va iniciar el gremi de paraires, doncs va passar a pertanyar o a fer-se càrrec de les despeses directament la parròquia, que és el que ens costen aquí. En l'any 1624, trobem també en un dels mateixos llibres de la conta de l'any en curs de que també la molt il·lustre Junta d'Obres doncs, hi fa una reparació de la mulassa i llavors no diuen què concretament, però ens costa amb això. Després, la següent data que trobem reflexada és en l'any 1627. Aquí, amb el llibre de contes també, sempre veiem que, si us fixeu, sempre és a través de la molt il·lustre dels llibres de la il·lustre Junta d'Obres, que és qui s'encarregava de tota la parròquia en si, de fer totes les cerimònies, doncs també surt una partida que diu per la mulassa i per foc de la mulassa. O sigui, aquí el que identifiquem és que sembla ser que era bastant els coets que llançava i la que liava era bastant grossa. Ja a dintre de les cercaviles, recordem que sempre anava obrint pas a les festes. Obria pas entre la gent també. Després, amb l'any 1693, amb el llibre de cors de la parròquia, i llavors canvia, ja no és el mateix llibre d'abans, es trobem una partida que es diu que, una anotació que es diu que es deixa la mulassa i els gegants del Pi, no sabem aquí, per fer alguna festa que intervinguin en algun lloc. No està especificat en cap lloc, no podem determinar res. A l'any 1701 i durant tot el segle XVIII és quan agafa més empenta tota la popularitat de la mulassa en les diverses actuacions i engrescades i cremades a tothom. Posteriorment, en l'any 1771, el Consell de la Ciutat de Barcelona fa una prohibició en la qual li prohibeix a la mulassa llençar coets. Aquí es veu que, imaginem que s'hauria de muntar un gran sarau, perquè de moment que ho prohibeixen és perquè alguna cosa suposem que hagués passat, però no sé sap per què. En l'any 1807 la mulassa ja va perdent una mica de, diguéssim, de l'empenta que portava i de les juergues que muntava en aquest aspecte i els seus balls típics que feia, perquè només que ens surt llavors a la professó
la participació de la mula en el professor de la beatificació de Sant Josep Oriol. I posteriorment arriba ja cap a l'any 1812, en la qual hi ha les auques que sortien tota la representació de lo que era les professons, de les fulles, o sigui, les auques que es feien sobre l'especificació de com anava distribuïda les professons, doncs allà trobem que la mulassa ja no surt. Vull dir que llavors, a partir d'aquí, sembla ser que la mulassa es perd. No sabem com i de quina manera desapareix. Ja no es va trobar enlloc mai més. Llavors, ja ens traslladem que des d'aleshores és fins quan a l'any 1985 la mulassa, després d'haver quedat totalment, només que quedava, o sigui, desapareguda, doncs només que quedava la història que havien anotat amb els llibres i que jo vaig començar a remenar doncs, per a l'arxiu del PIC, que era una mica difícil de poder aclarir, doncs hem de pensar que l'arxiu havia sigut traslladat durant la Guerra Civil, es va retirar l'any 1936, es va portar part de l'arxiu que es va salvar la Generalitat de Catalunya enviant-ho al monestir de Sant Just i Pastor, que hi ha un convent de monges, que allà ho van poder guardar, doncs van pensar que seria un lloc bé per guardar. Per arxiu. Aquest arxiu després va resultar que va caure una bomba allà cap a l'església de Sant Just i el monestir que està al costat doncs, es va calar foc, van anar a recollir tots els llibres, tot el que hi havia, inclús hi havia els gegants també, que es van salvar gràcies a que el Josep Boireu en aquella època doncs, va anar a recollir, era una de les persones que vaig parlar amb ell, que avui dia ja és mort. Doncs es van traslladar des del monestir de Sant Just i Pastor cap al monestir de Pedralbes. Allà van passar els gegants tota la guerra fins a l'any 1940 que van tornar a baixar la parròquia, juntament amb tota la part de l'arxiu. Aquell arxiu estava molt enrevessat, venien caixes, venien farceis de sac, i llavors hi havia en aquell temps doncs, mossèn Miralles, que era un home gran, el pobre va començar a anar classificant, diguéssim, la documentació, i llavors jo com rodava per allà, doncs, anava mirant tota la història del que teníem, del que m'havia dit en Joan Quera, que havia mirat també que va ser el tesorer del patronat dels gegants del Pic, que llavors ja van començar a funcionar a partir de l'any 1960, doncs havien trobat tots aquests escrits. Jo vaig continuar buscant escrits de lo que podia i com trobava, i llavors vaig descobrir que ja n'hi havia hagut la mulassa, l'àliga, el lleó, el bou, i que tot això pertanyia a diferents granits. En acabat, doncs, jo vaig pensar que tot plegat això seria convenient poder-lo contrastar amb més coses. Vaig mirar i vaig buscar en llibres com els Novell Ardic i el llibre del pare Jaume Rebollosa que parlava de les professons i activitats que feien doncs, a dintre la ciutat, en un com l'altre, i també en Joan Amades per l'altre costat també. I anava especificant coses del que se n'havien fet. I aleshores, trobant tota aquesta... D'això per mi em va representar ser doncs, una meravella poder trobar. En aquells temps a Barcelona hi havia els correfocs, hi havia moltes colles de diables, però no hi havia ni bestiari propi de la ciutat. Posteriorment vaig creure oportú que seria bo de poder comentar-lo a la colla, a veure què podíem fer per recuperar alguna figura d'aquestes per poder participar en el correfoc de la ciutat, que havia fet pocs anys que havia començat en marxa. Aleshores, vaig parlar amb la colla i els vaig explicar. Ells, tota la gent que hi havia en aquell moment, els hi feia més gràcia de poder fer un drac ben gros, ben voluminós i que tirés força coets per tot arreu. Bueno, això, la idea va ser bona, però teníem uns problemes, que llavors, pensant-ho el que volíem fer, i buscant solucions, perquè clar, nosaltres, sentint els gegants del Pi i l'associació, doncs, teníem
un petit armari a la porta, entrant a l'Eclésia Mascarra, i era on guardàvem allà els gegants. Guardàvem també el de la professora del Corpus, i llavors tots els elements de Ganfanons i els panons dels gegants. Això ens representava doncs, un petit problema. Vam estar parlant dintre de la colla i bueno, vam dir que, és que si fèiem un drac, dic, el puesto que únic ens deixàvem per guardar era allà on teníem. I si fèiem una peça grossa, doncs era impossible entrada per les portes que hi havia per poder arribar i tindre accés fins al guió del teatre que érem podien haver-ho guardat. Aquest drac es va dir que llavors si es tenia que fer de manera que pogués passar i capiguer, doncs hauria de resultat fer un drac una mica estret, allargat, amb unes ales de quita i pont i una mica l'enrenau aquest. Era problemàtic. Teníem unes mides i no es podíem separar d'elles perquè és les que es dominaven per poder-ho guardar una mica correctament a l'armari. Posteriorment, van dir de fer que si es podia ser la mulassa. Uns van dir que si feien la mulassa, que no els agradava tant, perquè s'agradava més el drac. Amb aquesta, bé, si torna i comentem i tornem a comentar, i reunió tras reunió, van passar fins ben bé 2 anys i pico. Llavors van dir de que si fèiem el drac seria molt, molt, molt petit. No els agradava la idea. Llavors van començar ja a decantar-se per la mulassa perquè havia sigut una figura en la qual tenia molta acceptació a la ciutat, era molt cuerguista, era molt, molt apreciada per tots, llençava molt foc i obria camí a les festes més grans i les professors. Llavors, a partir d'aquí, vam agafar i bueno, vam començar a demanar, van dir de demanar un dibuix amb Manel Casserres perquè a veure que fes un dibuix d'una mulassa que pogués ser d'una mida més o menys semblant a la que tenia que ser un animal sinci que havia dintre de l'armari passant en aquestes mides. Queden 2,50 de llargada per 80 d'amplada. I vam veure, enviant-se el dibuix, que era maco, és aquest dibuix que podeu veure. Llavors, a partir d'aquí, la gent ja va començar a tindre una mica més de, diguéssim, d'acceptació de la mulassa i els hi va fer més gràcia. No obstant, van sortir problemes perquè hi havia gent que, si era una mulassa estàtica, no tindria poca visió a l'actuació, si es feien de com es faria ballar i com la faríem, el ball que faria, la vistositat de la pirotècnia i com la faríem córrer. Uns deien que si podríem fer-se la mulassa que tingués no ben bé com la que tenim realment, sinó que volien fer una mulassa semblant a l'antiga, que el coll sigués extensible, i bé, o bé el coll que fes de cap girar davant de l'esquerra o la dreta. Vam estar analitzant tots aquests problemes i fent tot l'estudi a fons de que, el que es podien trobar i com podíem arribar. I en tot un plegat doncs, vam reduir ja el tema perquè ens pensaven que seria doncs, el fer girar el cap potser desequilibrava i si tenia foc podria ser potser pitjor per anar amb els tipus de correfoc que es feien a la ciutat que eren molt, molt carregats de gent i per carrers estrets en aquells temps. No? Llavors van decidir doncs, de que, bueno, de que aparcant totes aquestes idees que podien ser potser més maques o més divertides, de que potser seria millor per seguretat i tot crear la mulassa normal i que llavors la poguessin fer aixecar en l'aire quan veiés que es pogués portar per una o dues persones. Tot un plegat, es va arribar a fer la mulassa aquesta, la que tenim actual, i el dia el 1988, en el mes de juliol, o al mes de gener se li va encarregar amb en Casserres i va tirar endavant. En el mes de juliol la vam anar a recollir i tothom que vam pujar de la colla doncs, van quedar meravellats i no ho vam poder que menys, que es va muntar ja sol sona, doncs, un correfoc així al carrer de... Va sortir en Manel, es va donar 4 carretelles per allà i tothom volia fotre ballar la mula en ple carrer així per les buenes. Total, que van fotre més d'un ball allà. I bé, posteriorment la mulassa ja la van tindre
va baixar cap a Barcelona. Aleshores ja va ser inaugurada en el mes de juliol, en el mes d'agost, el 16 d'agost, que era per al correfoc de les festes de Sant Roc de la Plaça Nova. Van ser apadrinades per als diables del Gòtic, que pertanyien a la Plaça Nova, i el correfoc següent de les festes de la Mercè va ser el primer any que van participar. Tot plegat, i a partir d'aquí doncs van decidir després la colla quina era la vestimenta que havien de portar. Llavors, com tot ens anava agafant molt de pressa i anàvem de cara ja al correfoc, doncs no teníem ni idea, van començar a fer, i se'ls va córrer a comprar uns monos verds, posant-se uns barrets de palla, un mocador blanc i la faixa negra que portaven els gegants. I aquesta va ser la indumentària. Després, posteriorment, van fer el primer ball, que l'any... després, 1994, van fer la música de Galvall a l'Albert Casals i Remis, i perquè van construir les primeres músiques pel bestiari, i a partir d'aquí doncs ja es va remodificar una mica el ball per acoplar-ho amb el temps de lo que durava la cançó. I bé, jo no m'allargo més ja. Donat d'aquí ja tenia la mulassa al ball, ja teníem els primers uniformes, es va restaurar també els tabalers verds del Pi, que eren uns tabalers que ja funcionaven amb l'època de la beatificació de Sant Ramon de Penyafort l'any 1601, i es van comprar tabals, es van posar uns plàstics verds perquè siguessin els tabalers verds del Pi. I des de llavors doncs, va començar ja la primera cosa que es va recuperar dintre del bestiari actual de Barcelona. I ara la mulassa pertany al Seguici de Barcelona i és portada per tots els membres de l'Associació de Gegants del Pi, que són els mateixos que porten gegants, els mateixos que porten la mula, els mateixos que porten el lleó. I ara, enguany, pues, celebrem el 450 aniversari d'una idea que van tindre un gremi en el segle XVI, i a partir d'aquí l'hem posat en marxa i estem contents de poder disfrutar. Gràcies, Jaume. I ara parlarà en Ricard García de la mulassa de Tarragona. Bé, bona tarda. Gràcies en primer lloc al Nico i als amics del PI per la invitació. Un honor estar amb els companys de Girona i Solsona i bé, compartint l'experiència de la recuperació del bestiari que segur que tots ens estimem com en veiem a cada festa major. Bé, la mulassa de la nostra ciutat de Tarragona no s'entendria sense una data que és clau per tota la història de la ciutat, que és el 1321, i és l'arribada de la relíquia de la Santa, de Santa Tecla, a la ciutat. A partir d'aquell dia és quan els gremis, com bé han explicat els companys, s'organitzen i fan una rebuda espectacular a la relíquia de la Santa, i a partir d'aquesta data és quan podríem dir que existeix el Seguici Popular de Tarragona i que no només acompanyarà les festes de Santa Tecla, sinó també les festes de Cort. El primer origen o familiar de la mulassa de la nostra ciutat seria el 1383, que era la documentació del cavall dels Pallissers. I també el 1442, que hi apareix com una mula a les representacions que es feien sobre el naixement de l'emblema de la ciutat. La mulassa, com la coneixem a dia d'avui, és el 1734, quan ja apareix el llibre d'actes de l'Ajuntament, l'encàrrec que fa la Corporació Municipal perquè la ciutat disposi d'un element com Barcelona, Vilanova i una sèrie de ciutats per amenitzar a la gent durant les festes de Corpus i de Santa Tecla. A l'escultor, que en aquest cas és el primer escultor de la nostra peça, és el Francesc Rovira, que posteriorment faria els gegants també de la ciutat. En aquella època la mulassa, com actualment la nostra, no porta pirotècnia, però en aquell moment, en aquells temps, moltes mulasses portaven pirotècnia. Nosaltres entenem que és un fet que, bé, la mulassa era un animal malèfic, entre cometes, perquè es menjava la palla del nen Jesús, del naixement, i per això portava aquest tret diferencial que era la pirotècnia. Surt doncs, fins al 1753, és sorprenent la rapidesa en què fa malbé, i entenem que també es fa la pirotècnia,
i el 1763 l'Ajuntament torna a fer un altre encàrrec perquè torni a sortir la peça. En aquest cas, doncs, aprofitant les restes de la peça anterior, ho encomana l'Anastasi Buixó i sortirà fins al 1772. El 1773, l'arquebisbe de l'època pressiona la corporació municipal, el senyor Qualdario, perquè creu inapropiada que la mulassa participi del corpus i de la festivitat de Santa Tecla. A partir d'aquí i fins al 1988 no tenim cap més notícia de la nostra mulassa. La festa evolucionarà i durant el segle XIX doncs, escriptors com Vine Soler, en diferents llibres, en diferents treballs, ressaltaran els balls populars, els balls parlats, però la mulassa com a tal no tornarà a sortir a les festes de Santa Tecla fins al 1988. Durant el segle XX, amb l'aparició de la sardana a finals del segle XIX i de les colles castelleres, seran aquests els que marquin, conjuntament amb les peces de Bernat Barderó, que són els gegants moros, els negritos i els nanos de la ciutat, i el Masí de les Timbales, que és qui obre tot el seguici popular a la nostra ciutat, el que arribi fins als anys 70 i 80 amb aquesta tessitura. Amb el renaixement de la democràcia, doncs, la Mulà s'engega una sèrie de projectes, com a totes les ciutats, i es van recuperant aquests elements que havien estat perduts durant aquests segles. El primer que recupera la nostra ciutat és el Ball de Diables, posteriorment serà el Drac, i després serà l'Àliga. El 1988, el Centre de Colles Sardanistes de Tarragona, que era una coordinadora de colles sardanistes que hi havia a la ciutat, era una entitat que tenia 450 socis. Pensem que en els anys 80 l'activitat sardanista no era, lamentablement, com s'ha quedat fins ara, que tenia una importància i una participació molt elevada, i engega el projecte de recuperar la mulassa per la ciutat. Encomana la peça a l'escultor que reunia Eustaqui Vallès i poques setmanes de la seva estrena per Santa Tecla, l'escultor diu que no l'obtindrà llesta per la festivitat del 1988. L'Ajuntament de l'època havia invertit una quantitat de diners importants conjuntament amb el Centre de Coses Sardanistes per volar-se de sortir per aquell any per Santa Tecla i decideix tirar pel dret i en 15 dies es posa en contacte amb un altre escultor, més aviat serà un escultor de referència a la ciutat, que és el Joan Serramià, i en 16 dies fa la nostra mulassa. La gent que va recuperar la mulassa en aquell moment, els centres sardanistes, fa 30 anys, amb els companys de Barcelona que estan tornant a la guerra, no hi havia tantes mulasses com hi ha avui en dia, ni tantes referències. Són els companys de Solsona, els companys de Barcelona acaben de sortir, els companys de Valls. La gent que va recuperar la peça per la ciutat va fer un petit tour, entre cometes, no? I podem dir que la mulassa que més els va agradar i la seva manera de fer va ser la mulassa de Vilanova i la Geltrú. No? Per això la mulassa de Vilanova i la Geltrú, la Gos, la Presumida i la Cabreta doncs, són les padrines de la mulassa de Tarragona. Bé, cal destacar doncs, la implicació de la societat tarragonina en aquell moment. Pensem que, a banda de la junta municipal, doncs, coses castelleres, les dues coses castelleres de llavors, la colla Xiqueta Tarragona i la jove Xiqueta Tarragona, col·laboren econòmicament per recuperar la peça, també el Vall de Serrallonga, el Casal Tarragoní i el Drac de Sant Roc. Bueno, és una col·laboració entre les entitats per intentar fer més gran el seguici i intentar créixer, el que més aviat més tard seria la Comissió Assessora del Seguici Popular de Tarragona, que serà qui posi ordre a tot aquest naixement i recuperació de valls i d'elements. Bé, la peça fa 2,40 d'alçada, fa 4 metres de llarg i pesa 75 quilos. És portada per dos portadors, un que va sota el cap i un que va a la cua. Vale, a la fotografia veieu un dels instants potser més característics de la nostra mulassa, que és l'entrada amb les potes encabritades a la velocitat que ens permet el físic aquell dia, que és el 23 de setembre al matí, que és la festivitat de Santa Tecla, per fer el ball a la plaça de la Font per Festa Major. El 2002,
amb el 15è aniversari de la recuperació de la Mulassa, l'entitat pròpiament ja com a Mulassa de Tarragona, el Centre de Colles Sardanistes de Tarragona desapareix per la, bueno, per la falta d'activitat sardanista, i el petit reducte de persones que s'encarregaven de la Mulassa constitueixen una entitat independent, nova, i engeguen el projecte al cap d'uns anys de crear una figura infantil per la ciutat. Va? El 1999 comencen la recuperació de la creació del Seguici Petit de Tarragona, amb el Vall de Diables, amb els Valls Vall de Bastons, Colles Castelleres, i la Mulassa s'hi suma l'any 2002 amb l'aportació de la Mulassa Petita. També és feta per en Joan Serramià i l'Àngels Cantos i la fusteria del Joan Salvador. I bé, enguany, aquesta és l'última fotografia actual que tenim de la peça i de l'entitat. És enguany per la Diada de Santa Tecla d'enguany. El nostre vestuari sempre, si us heu fixat en les instantànies que hem passat, ha anat evolucionant. La primera, les persones que van portar la Mulassa, una casaca blanca, uns pantalons accents i unes espardenyes. Amb el pas del temps, amb el pas d'entrada de gent nova a l'entitat i de la creació de la pròpia entitat autònoma, vam decidir que ja que acompanyàvem una Mulassa, la indumentària s'aproximés una mica a les persones que acompanyaven els animals que feien el treball al camp al segle XIX, com anaven vestits els moleros, i per això la camisa oberta, amb tres botes de mesada, la faixa i les espardenyes de pagès. Aquest seria, bueno, el motiu. No hi ha referències històriques de com anaven vestits els molassers de tarragonins del segle XVIII, però bé, seria el que la gent, bueno, les persones de l'entitat com que era més adient. Bé, i per la nostra part, doncs, res més. Donar-vos les gràcies i que seguiu omplint durant molts anys els carrers de Barcelona amb la bogeria que tenim en comú. Moltes gràcies. Gràcies, Ricard. I a continuació aquí parlaràs amb un Moixo Perpinyà de la Mula Baba de Girona. Bé, hola, bona tarda. A veure, nosaltres som la mula, en teoria, més jove. La mula baba té una característica, la Mulassa de Girona, que és una mulassa que popularment s'ha considerat que la mulassa estava documentada des del 1701. Així ho diu en Joan Amades i ha sortit publicat a molts llocs. Que això és un error provocat perquè Julià de Xia, que era l'arxiver municipal de Girona, es va, en un dels seus escrits, ell va fer molts llibres i va publicar molts articles en diaris de l'època, va fer un estudi sobre una visita a Girona de Felip V. Felip V es va casar a Figueres el 1701 i en el seu viatge de Madrid a Figueres va finir a Girona i l'Ajuntament en aquell moment va decidir arreglar l'imatgeria que sortia per Corpus per fer-li els honors al rei que acabava de ser coronat. I llavors ell explicava que la Mulassa s'havia adobat i que, per tant, el 1701 existia una Mulassa Girona. Això va ser copiat per molta gent i es va anar transformant en la Mulassa de Girona existeix des del 1701. El cert és que fa uns anys, coincidint amb el 500 aniversari de la primera notícia dels gegants de Girona, vam començar a trobar moltes referències anteriors. I en el llibre que vam publicar en aquell moment, explicant aquests 500 anys de gegants, ja donàvem la pista de que, com a mínim, la Mulassa existia des del 1610. Al cap de poc de publicar el llibre, com sol passar en aquests casos, vam trobar una referència encara més antiga, que és aquesta que teniu aquí, que és del 1595, i per les característiques d'aquesta nota, en què diu que és una Mulassa feta novament, jo tinc el convenciment de que és la notícia més antiga d'una Mulassa Girona. Almenys una Mulassa construïda per l'Ajuntament. No sabem si hi ha una Mulassa més antiga que Brani, però en el cas d'un Ajuntament, sí. És una nota que no ens dona gaires pistes, només ens serveix per documentar que el segle XVI ja existia, però en canvi l'any següent torna a aparèixer en la documentació i en aquest cas ja ens dona alguna pista de com era aquesta Mulassa. Ens diu que és una Mulassa que tira coets, com la de Barcelona, i ens diu que és una Mulassa que porta dos senyals pintats. Dos senyals que no li fa qualsevol, li fan Damià Mates. Damià Mates és el nebot de Pere Mates, un dels pintors
més reconeguts del final del gòtic català, per lo tant és un artista de una certa qualitat, i en Pere Rocha li fa un coixí, per tant sabem que ha de ser una estructura d'una mulassa. Tampoc no en tenim gaires més pistes d'aquesta primera mulassa. Sabem però que va durar molt poc, va durar no gaire més de 50 anys, perquè el 1648 es construeix una nova mulassa i en aquest cas tenim la sort de que el pagament d'aquesta nova mulassa va quedar registrat en el manual de corts i sí que ens dona forces pistes de com era aquesta, aquesta segona mulassa, que podem imaginar que era molt semblant a la primera. I ens diu que un serraller va pagar per fer una barra de ferro que aguantava el cap, per tant suposem que tenia un cap extensible. Hi ha un fuster que cobra per fer tota l'estructura de fusta, per tant és un cap de ferro, un coll de ferro que surt d'una estructura de fusta, i amb un cap que està fet de suro, cola, cartró i claus, i full d'estampa, que el full d'estampa és un tint per pintar de negre, per tant és un cap negre. I aquest cap el fa un altre artista que es diu Baltasar el Ric, que és un dels escultors que va fer un dels retaules que encara es conserva a la Catedral de Girona, a la banda esquerra, el segon de l'esquerra, és un retaule dedicat als doctors fet per un escultor que es diu Baltasar Enric, però també és un escultor d'una certa qualitat, i podem intuir que era una mulassa també d'una certa solvència artísticament. Si bé, sí, també tenim en el mateix any una altra referència que ens explica que es va pagar per fer el vestit negre de la mulassa. Es paguen 5 canes, 6 pams de velleta negra, que són al canvi actual 9 metres i 20 de roba, que si sapiguéssim l'amplada de la roba podríem fer-nos una idea de la mida de la mulassa, però com que no sabem exactament quina era l'amplada de la roba, ens serveix per saber que anava vestida de negre. Aquesta mulassa, tenim el dubte del moment en què apareix, tenim aquesta primera data del 1595, però no ens diu que es construeixi en aquell any, sinó que ens diu que aquell any existia, per tant, hi ha el dubte d'en quin moment es fa. El que sí que sabem és el moment en què desapareix. Desapareix el 1859, perquè aquesta mulassa es guardava a la capella de Sant Miquel de Girona, que era una capella que hi havia enganxada a l'Ajuntament, i és una capella que, quan Girona és ocupada pels francesos, es fa servir perquè els soldats que vigilen l'Ajuntament hi dormin. Quan els francesos marxen al cap de 4 anys, aquella capella està molt feta malbé, i l'Ajuntament, amb l'excusa que no té diners, en lloc de recuperar aquella capella, el que fan és anar-la espoliant per anar agafant tots aquells elements de la capella per enriquir les capelles de les autoritats locals, que agafen el retaule i se l'emporten a casa, agafen els calcs i se'ls emporten a casa. De manera que aquesta capella acaba desmantellada i serveix per guardar tot el material, els mals endreços del Teatre Municipal, que està enganxat a l'Ajuntament. Si heu estat mai a Girona, sabeu que el teatre i l'Ajuntament estan junts, fins a l'espai que hi havia just entremig, allà hi havia hagut una capella, que era aquest magatzem de mals endreços. Aquesta capella acaba caient, el sostre cau i aixafa tot el que hi ha dintre, i en aquest moment sabem que segur desapareixen els dos dracs de la ciutat i la mulassa. De la desaparició d'aquesta mulassa ens torna una altra dada. Quan això passa, no hi ha cap queixa, la mulassa no reconstrueix, no hi ha una crida ciutadana a recuperar aquestes figures, per tant, podem suposar que és una figura que ha perdut la seva popularitat, desapareix i mai més no se'n sap res. Hi ha un sol intent de recuperar la mulassa. Als anys 20, un senyor que es diu Ignasi Rodríguez Graït, que és nebot de Josep Graït i Grau i net d'Emili Graït i Papell, que ha sigut un alcalde de Girona, són tota una família de periodistes i historiadors. Aquest senyor fa un article al diari explicant que el seu avi li havia explicat que a Girona hi havia una mulassa i demanant que era el moment de recuperar aquesta mulassa i buscant ajuts per veure si es podia impulsar la recuperació d'aquestes figures, de recuperar aquestes figures pel seguici o el corpus de l'època. Això l'any 1920. Al cap de poc esclata la guerra, l'Ignasi Rodríguez ha de marxar a l'exili i acaba morint a l'exili, per tant això passa a l'oblí. I per tota una generació de gironins, la mulassa desapareix, passa en l'oblit més absolut. Arran de... no ho podem deixar aquí. Arran de l'exposició aquesta que vam fer el 2013, dels 500 anys de gegants, ens vam dedicar a estudiar
com havia sigut aquest seguici a la ciutat i vam recuperar totes aquestes figures, almenys saber que existien, i llavors va sortir la iniciativa de tornar a recuperar aquesta mulassa. Per fer-ho, vam mirar de recollir tot el que en sabíem d'aquestes figures i el que en sabíem són molt poques coses. Hi ha molt poques descripcions d'aquesta mulassa. De fotografies, evidentment, no n'hi ha cap. I les descripcions que en tenim són aquestes tres, per tant, no us les he posat, perquè són patarralles. Ens diuen que era una estructura amb una forma indeterminada, coberta de negre, i moltes vegades fa referència a la de Barcelona. Diu, és una mulassa igual que la de Barcelona, és una mulassa igual que les que hi ha en altres poblacions de Catalunya, i es fa constar que és una mulassa que llançava foc. Per tant, això ho sabem. I per tant, l'única referència que podíem fer servir per recuperar aquesta mulassa són les trepes de pintar rajoles, les auques del sol de la lluna, que no tenim cap mulassa que puguem identificar com la mulassa de Girona, però sí que en tenim d'aquestes antigues mulasses del Pi. Curiosament, a la mulassa de Barcelona, vosaltres heu portat una imatge d'una mulassa que sembla que porti l'escut de Girona, i jo porto la que porta l'escut del Pi, però en fi, són dues figures que són pràcticament iguals. És una mulassa que, si us hi fixeu, una de les característiques és que el coll de la mulassa no surt en horitzontal, sinó que surt en vertical, és un coll que va en l'aire. Si vos passeu. Com que no teníem gaires pistes de com podíem fer una nova mulassa, a la província de Girona només n'hi ha una de mulassa de tota la província, que és aquesta, la mulassa de Sant Feliu de Pallerols. També, com els amics de Tarragona, vam anar a veure quines mulasses hi havia pel món que encaixessin en la descripció de la nostra mulassa, i vam acabar fixant-nos en aquestes quatre, que són quatre mulasses que només tenen el cap modelat, i que la resta és una estructura de fusta coberta per una roba, amb un coll mòbil, que són la de Sant Feliu de Pallerols, la de Reus, el Polany de Pecenes i les Guites de Berga. Curiosament, d'aquestes, l'única que ha conservat el foc són les Guites de Berga. Ja sé que es considera en molts casos que les guites són un element únic dins el món de les mulasses, però jo no els hi veig tan diferents de la resta de mulasses. Fins i tot, en el cas de la mulassa de Sant Feliu de Pallerols, és una mulassa que han conservat una cançó pròpia de la mulassa, que la primera frase diu mulassa verda. Per tant, sabem que ara és negra, però que antigament havia sigut verda. Per tant, era una mulassa que no devia ser gaire diferent de les guites de verda. I a més, aquesta mulassa que s'ha conservat per alguna fotografia antiga, sabem que hi havia hagut dues mulasses a Sant Feliu, hi havia una de grossa i una de petita, i la que s'ha conservat és la petita, però tenien una mulassa molt més grossa, de color verd, que no devia ser gaire diferent que les guites de verda. El projecte de recuperació de la mulassa el vam presentar a la beca Jaume Casademont en Innovació en Cultura Popular l'any 2014. Vam guanyar la beca, ens vam pagar 2.500 euros per poder recuperar la mulassa i aleshores ens vam llançar a construir una nova mulassa. Aquí teniu el projecte en petit de la maqueta per fer la mulassa i l'inici de construir l'estructura. Vam decidir fer una estructura d'alumini perquè pesés molt poc, i no, perquè en tenim forces. Per fer el cap, nosaltres sí que vam voler fer un cap mòbil, tan mòbil com fos possible, i és un cap que, a part de moure el coll, pot moure el cap amunt i avall i pot moure la boca, i el vam fer de fibra de vidre, perquè també volíem que fos una mulassa de foc, és una mulassa de foc, per tant la fibra, tot i que sí que es crema, és més resistent que el cartró. I per fer el vestit teníem claríssim que havia de ser negre, totes les referències de la mulassa de Girona és que era una mulassa negra, i li vam fer una gualdrapa amb dos escuts, en aquest cas no li vam posar els escuts de la ciutat, perquè no és una mulassa de la ciutat, sinó que és una mulassa que vam fer una entitat, i amb una característica que és aquesta gualdrapa, que no està documentat que hi fos en la mulassa antiga, però és una mulassa que ens amaga una de les característiques de la nostra mulassa, i és que aquesta gualdrapa s'aixeca i la mulassa es converteix en un teatret de titelles, que és la innovació que nosaltres vam voler que tingués la nostra mulassa. La vam estrenar a la Fira de la Mediterrània el 2014. Guanyar una beca té la sort que et dona uns ingressos, però el fet de guanyar la beca també comportava anar a la Fira de la Mediterrània, per tant vam haver de pagar un autobús i una furgoneta per portar la mula, vam haver de pagar els músics que van acompanyar, de manera que dels 2.500
ens els vam patejar en l'estrena de la Mulassa i vam quedar amb un dèficit que hem tardat temps de xocar. Però en fi, va ser un plaer poder anar a Manresa a estrenar-la. A mi d'això ens va donar un termini. El fet de presentar-nos a la beca, ens hi vam presentar, no sé si el mes de maig, la vam guanyar el mes de juny i l'havíem d'estrenar a l'octubre, el 12 d'octubre, per tant el termini es va ser ho hem de fer sí o sí, va ser un estiu de bogeria construint la Mulassa. I un cop ja vam tenir la nostra mula, la colla va créixer ràpidament i molts dels membres de la colla són famílies amb fills molt petits, i ens vam trobar que a l'hora de moure la Mulassa teníem 25 mainades que no sabíem ben bé què fer-ne, i vam decidir construir-los una Mulassa al seu tamany, seguint exactament la mateixa estructura que la grossa. És una Mulassa que també es pot obrir, també pot fer titelles, i la idea va ser que fos la seva Mulassa, per tant els vam voler implicar al màxim en la construcció de la figura, de manera que des del 2016 en tenim dues de Mulasses, la mula bala i la mula petita, que és la mula que treu la mena. Aquestes són les titelles de la mula bala. Aprofitant la recuperació de la Mulassa, també vam voler recuperar una titella que és la típica titella catalana, que és diferent a la titella francesa que estem acostumats. La titella francesa és una titella de tres dits, que és molt petita. Pensant que fer titelles dins una Mulassa i al carrer, que és el lloc on ho volíem fer, ens calien unes titelles que fossin molt grosses, vam pensar que la millor titella era la titella típica catalana, que és una titella que es fa servir tota la mà, de manera que és una titella que té una part de cos. Més aviat si us ho ensenyo, que no sé si us ho poso. És una titella que, per utilitzar-la, es posen tres dits a dins de la titella i els altres dos serveixen per moure les mans. En lloc de tres dits, s'utilitzen cinc dits, de manera que és una titella d'un tamany més important que una titella francesa. I amb aquestes titelles el que fem és explicar llegendes locals. Com que Girona és rica en un llegendari local, vam decidir, hem de fer unes titelles i dedicar-nos a explicar les llegendes de la ciutat. Tira'm endavant, Nico. La mula, des de que va néixer com a entitat i la mula com a figura i l'hem tornat a reincorporar a les nostres festes, teníem molt clar que el lloc on havia de sortir eren les Fires de Girona, i a les Fires de Girona hi fem dos actes. El primer dia de Fires sortim a la cercavila prèvia al pregó, amb l'aspiració de que aquesta cercavila prèvia al pregó torni a ser... Tornem a poder unificar tot el seguici festiu que antigament hi havia hagut a la ciutat. Fins ara només hi participaven els gegants i els capgrossos. Ara ja hi surten les Mulasses i surten alguns gegants de barri, i aspirem a que s'hi afegeixi el Vetusaure, l'Àliga i totes les fires de la ciutat, de manera que puguem anar recuperant tot aquest seguici, no volcant-ho tot en una sola entitat, sinó que diferents entitats puguem posar-nos d'acord per recuperar el que ha de ser aquest seguici festiu del segle XXI. Participem en la cercavila prèvia, fem el ball de plaça i llavors el segon cap de setmana de fires fem una altra passejada i acabem la passejada explicant la llegenda de Sant Narcís, que és la fotografia que veieu al final. Com que les fires de Sant Narcís estan dedicades al sant i el sant és un sant ric amb moltes llegendes, doncs ens dediquem a explicar les llegendes de Sant Narcís vinculant-ho sempre a l'actualitat. Les titelles de fira ja ho veieu només. L'altra festa que a Girona tenim són les festes de primavera, que és un intent de construir una festa major petita que no ha acabat de lligar mai i que s'ha acabat convertint en una mena de calaix dels mals endreços. És el moment en què el Tarlà, que antigament es penjava per Sant Agustí, es penja les festes de primavera, i nosaltres vam voler participar en aquestes festes de primavera i se'ns va acudir que una bona manera de fer-ho era d'entrada fent una cercavila i explicant la llegenda del Tarlà, però també aprofitar aquesta cercavila per tindre una mulassa convidada i ensenyar aquesta riquesa de les mulasses que tenim no tan sols a Catalunya, sinó també a la Catalunya Nord i més amunt, a França. El fet de que a Girona no hi hagi mulasses pot ser un inconvenient, però també té l'avantatge
de que la majoria de molasses que són al Camp de Tarragona, nosaltres quedem molt a prop de França, i a França sí que n'hi ha de molasses. Llavors el que fem és convidar un any una molassa de Catalunya i l'altre any una molassa de França. De manera que el primer any vam voler convidar les molasses que ens havien servit d'inspiració per construir la Mola Lava, i van venir a la de Sant Feliu de Pallerols, la de Reus i el Polany de Pecenas. Les Guites de Berga ja no van demanar-ho. L'any següent va venir les molasses de Vilafranca, i l'any passat va venir l'Asa de Besant, que aquest any toca una de Catalunya i vindrà la de Falset, i intentarem anar fent, combinant aquestes molasses d'una banda i l'altra de la frontera. I aquest any, com a novetat, a l'hivern estava molt parat, vam dir si hauríem de fer alguna cosa a l'hivern, i ens hem animat a fer uns pastorets, i inspirats en els pastorets d'en Folk i Torres, fem una altra passejada a l'hivern i acabem fent una representació de pastorets. Això és una altra activitat que la molassa no, està desvinculada de l'Ajuntament, ens calia alguna forma de finançament, i llavors ens vam aliar amb el Museu d'Història i amb les escoles bressol de la ciutat, i aleshores utilitzem les llegendes per fer una passejada, en diem passejada i titelles, i ens dediquem a passejar pel barri vell i parem en el lloc exacte on podem explicar una llegenda, sota la bruixa de la catedral, i expliquem la llegenda de la bruixa de la catedral, davant de l'escultura de la majordoma de Sant Narcís, expliquem la de la majordoma de Sant Narcís, de manera que expliquem les llegendes en el lloc on correspon, fent aquesta passejada pel barri vell. I també com a element, sense gastar la molassa, perquè teníem clar que no la volíem treure massa, la molassa, no volíem que això, el fet de tenir una molassa, acabéssim invertint-hi tots els caps de setmana de l'any, que suposo que és una cosa que es planteja en moltes associacions, però sí que necessitàvem alguna forma de finançament, lligat amb el Museu d'Història, se'ns va acudir que podíem muntar aquestes activitats, que són uns tallers que fem al museu, on vinculem la imatgeria festiva que s'exposa al museu, i expliquem costums i tradicions. Hem fet tallers sobre llufes, utilitzant els tacos de la ciutat, tallers de carnestoltes, fent màscares amb les figures de l'imatgeria, fanalets de reis, catifes de corpus, que ens serveix per finançar-nos. I l'altra cosa que sí que ens fa molta il·lusió fer és portar la mula a les escoles. Si bé treure-la al carrer mirem d'evitar-ho, treure la mula a les escoles em sembla que és interessant. Primer per donar-nos a conèixer, donar a conèixer les llegendes, i també és una forma de que la gent de Girona conegui la mula. Doncs passant-nos bé en els assajos, que veieu que fem molt animal, si no ens ho passem bé, difícilment això pot anar a bon port. I aquí, les dues entitats que, en el fons són dues entitats, la Bada de Barota, som la colla que traiem la mula, i ens vam associar amb la Girona Marching Band, que és la banda de música de l'Escola de Música Materna de Girona, que van néixer al mateix temps que nosaltres, i ens van fer una peça expressament per la mula, i són la colla que ens acompanya. Com veieu, la primera fotografia és a la zona de Sant Manresa, veieu que de negres n'hi ha molt pocs, l'última foto és les fires de fa 2 anys, que ja veieu que són molts. És una colla que, per sort, hem crescut amb rapidesa. Sembla que he gastat 10 minuts, sí? Gràcies, senyor Sol. I ara volíem mirar en aquests 20 minuts que ens queden de parlar i xerrar una mica entre els quatre, a veure què n'opineu. I, de fet, havíem plantejat diferents preguntes i, tot i que bé, totes les molles estan recuperades i s'han, la més nova fa 4 anys, i s'han incorporat en el patrimoni festiu local i tenen els seus actes i les seves festes, us volíem preguntar precisament, creieu que una molassa recuperada en un espai on no hi ha hagut tradició de molasses és una... Recuperar una molassa, fer una molassa on no n'hi ha hagut és positiu? La tradició de les molasses, bueno, per a vosaltres, vull dir. Molasses fetes fora d'on existien, s'han de fer o no? A veure... Com ho faríem, això? Jo crec que la manera d'entendre
la cultura popular ho podem entendre de dues maneres, no? Aquells elements de cultura popular que són homogenitzadors i aquells que ens fan diferents, ens fan peculiars. Per anar ràpid, les sardanes i els castells, per exemple, a Girona s'hi fan castells quan és una tradició del Camp de Tarragona, és un element homogenitzador, no? És el mateix a tot arreu i és molt interessant políticament per crear aquesta sensació de comunitat. En el cas de les molasses, i aquí n'hi ha un bon exemple, és un element molt singular, no? Les molasses és molt diferent a la molassa de Barcelona, que la molassa de Tarragona, la molassa de Barcelona, la molassa de Girona i tantes altres. Són elements que funcionen molt diferent, fins i tot en llocs que són molt propers. Per tant, el fet de que surtin molasses entenguent aquest fet com crear-te una festa singular per tu mateix, jo el trobo positiu. El meu entorn. Sí, de fet, com el company, jo penso el mateix, no? Tarragona és un dels exemples, suposo que tots. Fins al 1774 no hi havia cap molassa a Tarragona. És llavors quan Vilanova en té, quan Barcelona en té, quan hi ha una sèrie de ciutats en aquests moments que, no, que tenen bueno, la importància per poder veure aquest tipus de seguici que acompanya les celebracions, que s'emmirallen amb altres o amb altres exemples per poder crear la seva pròpia. Per tant, jo entenc que és totalment positiu, com diu ell, no? Per la singularitat del municipi es veu reflexada en aquella associació que es crea de nou, ja sigui una molassa, sigui un ball de diables, sigui un drac, sigui un ball de dames i vells. O sigui, jo estic totalment a favor. Anava a dir que tenim més preguntes que no... una altra pregunta seria, la molassa ha de tenir un protagonisme a la festa o una més de la festa ja li està bé? No sé si us ho vau pensar o... Bueno. Home, jo crec que el que sí és convenient que, tal com s'ha dit, que val la pena poder recuperar, allà on no hi hagi molassa recuperarà, no, però si es pot crear una molassa nova i fer una continuació que el que ha sigut la nostra tradició a través de diferents pobles i ciutats de la nostra terra, doncs val la pena poder crear, diguéssim, doncs, una mena de seguici de la ciutat, poble o comunitat que sigui que tiri endavant sempre doncs, les nostres tradicions, que és el que es tracta, crec que és per conservar-ho i lluir-lo dintre del coneixement de tothom i a la vegada jo crec que també omple la gent del poble de la ciutat pues, tindre uns elements que siguin de seguici per a la festa major. Nosaltres ens passa una mica potser que la importància de la molassa com a Solsona, a diferència de Tarragona, Girona i Barcelona, doncs té 9.000 habitants, és petita de totes, no? I potser ser poca població, doncs les figures dels gegants i altres elements potser la deixen com un segon pla, la molassa. De fet, el bou és l'element per antonomàcia de la canalla, juntament amb el ball de bastons, perquè el ball de bastons allà es balla només als nens. I els grans doncs, tenen el drac, que evidentment una peça del segle XVII, 96 quilos, és potser la més rellevant juntament amb els gegants. I la molassa queda, doncs, mai més ben dit, poder cavall d'aquests dos mons. I potser falta una mica aquest protagonisme dins la festa. També és veritat que, juntament amb el bou, no tenen cap ball, que diem els balls de plaça, i només fa aquest recorregut pels passacarrers i fa la roda de foc. Potser és això, no? Falta és un dels elements com més amagats dins la festa. Bé, nosaltres la singularitat que potser és, com diu el company de Solsona, Tarragona, jo considero la molassa destinada a un públic potser més infantil, és on té més èxit. Primera perquè la nostra no té Bretanya, per exemple, i és potser la figura més esbojarrada i anàrquica i boja del seguici perquè et permet, amb aquest caràcter et permet comportar-te d'aquesta manera.
potser la gent que va a Tarragona per Festa Major coneix més l'àliga, perquè potser és un element més juvenil, més de xaranga, més de gresca, té una solemnitat que no té la mulassa. Però bueno, jo crec que és compatible, al final, els segments de població, els nens més petits pues, els agrada més la mulassa, la gent que va ja més de rebel, ja, o té actes ja pròpiament com els correfocs o la baixada de l'àliga a Tarragona, són més juvenils. Bé, al principi, jo crec que pel que fa a la ciutat de Tarragona és una figura molt, molt estimada, que la coneix tothom, i bé, per part nostra crec que és indispensable que continuïn sent així. Sí. Sí. Molt bé. I teníeu alguna altra pregunta que seria... ara ens hauríeu de convèncer nosaltres, perquè tots tres teniu, potser no oficial, però d'alguna manera teniu mulasses infantils, o teniu una població que té mulasses infantils, i nosaltres no. Llavors, creieu que les mulasses infantils poden ser una pedrera per treballar sobre el món del bestiari festiu, però també per donar a conèixer la mulassa i fer-la més estimada? Jo penso que sí, que és important que fem arribar la cultura popular als infants i tenir elements en petit, com tenim els gegants del Pi, doncs és un recurs important. Però això no ha de tendir a fer caure la infantilització de les festes. És a dir, cada cop sembla que dediquem només als gegants i als elements de les festes als nens. I no, jo penso que també, com passa en el cas de la Patum, per exemple, o passa a Tarragona, que també hi ha el seu moment, també han de tenir el seu moment dins la festa els nens, però que no vol dir que quan surtin els gegants grans hi hagi d'haver tot de canalla a la vora, perquè si no aquí perdem que acabarem convertint les tradicions en una cosa exclusivament destinada als nens. I jo penso que el que costa, no?, és arribar a un equilibri. Totalment. Totalment. Mira, nosaltres, la mulassa, tenim una singularitat a part de la ciutat de Tarragona. Tots els elements han sigut pagats per l'Ajuntament o són propietat de l'Ajuntament, estan cedits a una associació. La mulassa de Tarragona és l'única entitat privada i per la qual la peça és de l'entitat. Nosaltres som una entitat que venia d'una entitat de 450 socis fa 30 anys i que va passar per moments molt difícils quan només érem 10 o 12 persones. Fa 15 anys, aquestes 10 o 12 persones vam veure que podia ser un bon exemple, una bona manera de garantir-nos una pedrera i un futur, crear una mulassa petita. A dia d'avui, més del 50% de portants de la mulassa gran de Tarragona, que són 25, han sigut portants de la mulassa petita. Per tant, el relleu generacional està assegurat. A banda, ja parlem com el funcionament d'una entitat. A l'hora de donar una passa endavant, a l'hora de creure's el que estàs fent, a l'hora de sentir les coses, que també són molt viscerals i que tots suposo que estem perquè ens agrada, perquè ho vivim i perquè si no tindria molt sentit moltes coses si no participéssim a la nostra festa major, sense una pedrera darrere seria molt difícil. Nosaltres sempre diem que no ens volem convertir en la mulassa geriàtrica de Tarragona. Està molt bé que tu puguis ser important durant molts anys, però crec que en aquest cas Vilafranca del Penedès, que és una festa que té molta tradició i molta història, el que sí que potser en vegem una miqueta és aquest relleu dels balls, de la gent que surt i que surt a la festa i que participa, que veus que són gent molt jove, que hi ha hagut un relleu, que hi ha hagut un canvi i que la gent més veterana es va perdent a poc a poc i sí que fa potser una tasca més de gestió o de suport de l'entitat. Per nosaltres ha sigut una revolució tenir la mulassa petita. Hem passat de ser 20 socis a ser 100. Llavors, clar, hi ha una llista d'espera, hi ha gent que entra a la festa mitjançant els elements petits i que et garanteix aquest relleu i aquest sentiment de pertinença a l'entitat i a Santa Tecla. Sí que estic d'acord amb el company de Solsona. Crec que la festa infantil, que és una cosa creat relativament fa molt poc, ha de tenir el seu moment. Ha de tenir el seu moment amb el seguici petit i la festa gran, evidentment. No ha de perdre mai el seu tarannà de bogeria o d'anarquia de dies puntuals on la festa és l'important i pel que
la cultura popular també ens serveix per divertir-nos, per evadir-nos de tot allò que no ens agrada i per tenir un sentiment de pertinença allà on vivim. No? També m'agradaria afegir totalment d'acord també. En el nostre cas també va ser, com he explicat, una necessitat. Nosaltres, clar, som un munt de famílies, voregem els 40 anys i ens trobem que tenim mainada molt petita. I llavors, portant la mula grossa, que la vam dur només la mula grossa durant 2 anys, ens trobàvem que érem 20 persones dedicant-nos a la mula grossa al mig d'una festa i que abans de començar li dèiem a algun, tu t'ocupes dels nens. I llavors aquest que s'ocupava dels nens tenia 25 nens per controlar. I a més, en el nostre cas, el nostre vestuari és negre, eren 25 nens vestits de negre que perdies per tot arreu i llavors se'ns va acudir que havíem de fer alguna cosa per tenir-los controlats. El primer que vam fer és posar-los un mocador groc al cap per veure'ls i la segona va ser fem una mula, els posarem dins de la mula i només farà falta que vigilem la mula. I per tant ens ha anat força bé, però deu ser una qüestió generacional. Si vosaltres no teniu aquesta necessitat, pot ser per les edats de la vostra colla, però en el nostre cas va ser havíem de fer-hi alguna cosa. Sí, jo penso que sí, la idea pues, de tot el que he dit està força bé i potser és la mateixa idea que de fet a nosaltres hem aplicat amb els gegants, que també ens hem trobat doncs, amb pares que venien a portar els gegants, venien amb els crios i no sabies què fotre, si foties un cap gros i el cap gros el ventaven perquè ja la canalla s'ofegava i no el volia. En canvi, això de poder parar el gegant entre i sortir, el sinonava més a l'aire, era més lleuger, encara que depenia de gent del costat, no era el mateix que l'engorro que provocava el capgròs. Llavors jo crec que una ambulància petita, doncs, també la funció en si és el que tu has explicat ara, en aquest aspecte, de que recull a la canalla, la tens treballant i a la vegada estàs incrementant doncs, la cultura i s'estan ja preocupant i aprenent a que el dia de demà com han de portar l'ambulància el dia de demà. La gran. Potser és una filosofada, ara, però això de crear els elements petits és... i està molt bé, i penso que de fet a Solsona vaig ser un dels impulsors que vam començar la festa per la canalla. Però em fa por a vegades allò de crear els elements en petits perquè em poso la pell quan jo era petit. Jo quan era petit el màxim objectiu era poder portar el gegant vell o poder portar el drac. No? I ara ja un nen de 10 anys pot portar el gegant vell en petit. I no sé si perds aquell objectiu vital de la teva de la festa, de dir, ostres, on vull arribar? Jo vull arribar a portar el gegant de la porra, el gegant vell, no? I a vegades aquest fet d'infantilitzar les festes és de que ja de seguida ho pots fer, no? És allò, la immediatesa, el nen de seguida pot portar el gegant, no? I la por de que a la llarga, si els donem tots tan festes, no faran aquest recorregut vital a dins la festa. És una filosofada, podem dir-ho, no? En principi ja estaríem, llavors agrair-vos, Nuxo, Carles i Ricard i Iaio, la vostra presència avui aquí i això, moltes gràcies, un aplaudiment de part de tots. I el nostre president us farà entrega d'un record que hem fet per l'ocasió. De fet, el que us entreguem, bueno, tampoc vull desvetllar la sorpresa, és una litografia marcada del logotip que ens ha fet en Rubén Torres, d'un berguedà il·lustrador, i que és el logotip que ens ha acompanyat tot aquest any pels 450 anys de la Mulassa. De fet, és per vosaltres, vull dir... Thank you.
la Molassa de Solsona no, però la Tarragona i la de Girona les tindrem la setmana vinent ja aquí a Barcelona i ja us... Per tant, aquesta és per vosaltres.